Bueno, bon dia a tothom. Jo crec que estem una mica... Tot això és una mica difícil ara, no? Amb aquest, però crec que podem, en fi, respirar tranquils després d'aquest incident. Jo volia començar també agraint al CECFE, que, en fi, està aquí amb vosaltres. Òbviament, l'agraïment és per aquesta, com diu la Encarna, la directora del CECFE, per aquesta tasca que fa tan important d'aportar coneixement criminològic, que és essencial. La criminologia sense dades no pot funcionar, necessita, i crec que el CECFE ho ha fet des de ja fa molt temps, ho ha fet molt bé, vull dir... I també volia felicitar, sempre ho dic, però crec que no s'ha de deixar dir mai, que és la idea, és a dir, el CECFE és essencial entre nosaltres per haver creat una comunitat. Aquí estan acadèmics de moltes universitats, persones que treballeu en la pràctica de la rehabilitació, des de presons, des de la comunitat... En fi, i haver creat aquesta comunitat és essencial perquè tothom ens entenguem. Jo crec que és un tresor el fet de que tothom, tant nosaltres sapiguem, els que estem a l'acadèmia, sapiguem el que es fa a la pràctica i els que estan a la pràctica saben el que és la teoria, i crec que construïm junts. Crec que això és un capital enorme, un capital cultural molt gran, i que és un mèrit del CECFE, crec jo, haver-ho aconseguit. I per tant, doncs la idea és seguir amb aquesta línia. Bueno, dit això i agraint de nou, la idea és, jo el que us vinc a parlar avui és una mica és acompanyament des del medi penitenciari en el desistiment del delicte. I la idea, el que vull discutir amb vosaltres, és en quina mesura la teoria del desistiment hauria d'influir la pràctica de la rehabilitació. Aquesta seria la idea. Per discutir això, vosaltres sabeu que la teoria del desistiment, ho dic per... Jo crec que tothom és molt familiar d'això, però pels que potser no els hi sona tant, la idea és que el desistiment analitza què és el que explica que una persona finalitzi la seva carrera delictiva. La criminologia, com sabeu, ha estat més orientada a explicar per què la gent delinqueix, l'inici de les carreres delictives, la continuïtat, i en canvi existeix una línia de dir, no, també és important per la criminologia saber què és el que porta quan no ha portat una carrera delictiva a deixar-lo. I això té rellevància pràctica per les polítiques, que és el que ens interessa des del punt de vista pràctic, de la rehabilitació i de la reinserció. La rehabilitació ha estat controvertida. Ha estat controvertida. No és una qüestió que diguis... La controvèrsia és, jo crec que ve històricament de... la manca de teoria sobre la rehabilitació. És a dir, si fem una mirada a la història i dius, bueno, quan es va començar a parlar de la rehabilitació? Pues ens hem de remuntar a fa uns segles, ens hem de remuntar a la Il·lustració. Els primers autors que van dir les sancions penals, les penes serveixen per la prevenció general, perquè la societat vegi que les conductes tenen un càstig i no les realitzi. Aquesta és la idea. I això, doncs, bueno, s'entén. És la ponderació de costos i beneficis, els beneficis del delicte, els costos de la sanció. Té una teoria, la elecció racional. Però també van dir que les sancions servien per la rehabilitació, per la prevenció especial, que diuen, que es diu. I la pregunta és com? I això no va quedar contestat. És a dir, està formulat a la teoria, però vas als autors clàssics, Pecaria, Bentham, i no van teoritzar. Clar, el tenir una pràctica, algo tan important sense teoria, és un problema. Perquè la pregunta és, bueno, si no sabem com pot això ser rellevant? Clar, després tenim les presons. No? Al segle XVIII surten les presons, el nou sistema, el nou model penitenciari, aïllament, aquesta idea de presó celular, no? Com la presó model de Barcelona, diríem, que ja no tenim. No? I llavors la idea és, bueno, llavors aquí surt una pràctica, dius, pues, la disciplina, la religió a la cel·la, el treball, potser després. Val, potser, però per què tot això porta a la rehabilitació? És a dir, per què posar una persona amb la Bíblia al costat? Potser és intuïtiu, doncs potser es transforma amb la religió. Bueno, el treball adquireix hàbits laborals, però no es veu, no queda clar el per què, no queda clar com això portarà a la rehabilitació. No hi ha una teoria clara que ens indiqui
per què es produeix aquesta transformació. Si us fixeu en la història, els que els interessa la història, després resulta que en un moment, durant uns segles, van pensar que el millor per rehabilitar era que la persona estigués tancada. Hi havia darrer, és a dir, estigués a la presó. Es pensava perquè s'havia d'evitar el contacte amb la col·lectivitat, amb la comunitat. La comunitat és on estan els vicis, on la gent aprèn a delinquir. Pues portem a les persones a la presó i allà, en un context sense aquest tipus d'influències negatives, es rehabilitarà. Però clar, això, després, al cap d'un segle, vam canviar totalment la perspectiva i va sorgir la idea de que no, el millor era la comunitat, les alternatives a la presó. Quan diguem la importància de les alternatives és que en un segle vam canviar radicalment i vam dir la comunitat és la base de la rehabilitació. El que hem de fer és apropar la gent a la comunitat, a les institucions religioses, al treball, a la vida ciutadana. És a dir, vam fer un salt espectacular, però encara tampoc sabíem per què la comunitat serà tan bona, què té aquest aspecte, què té de tan positiu la comunitat que és capaç de produir la rehabilitació. Bueno, tot això és una història llarga, en fi, resumida molt. La idea és, malgrat que la rehabilitació va estar molt, sobretot després de la Segona Guerra Mundial, és el gran moment estel·lar. És a dir, ens apropem ara, és un gran moment. Tots els països van incorporar la rehabilitació, més o menys tard, com una manera també d'humanitzar el sistema. Va vinculat, humanitzar i rehabilitar és el mateix. Sortir dels sistemes autoritaris després de la Segona Guerra Mundial va ser la nova filosofia. Espanya es va incorporar, òbviament, més tard a aquest tema, però també es va incorporar. I recordo, com tots sabeu, que la Constitució diu que les penes serveixen han de servir per la rehabilitació i reinserció. Per tant, és un llenguatge molt dominant. Però la teoria no existeix. De fet, als anys finals dels 70, un article famós, que crec que és conegut per tothom, un autor que es diu Martinson, va fer un article conegut, una revisió de tots els estudis de rehabilitació, i va arribar a la conclusió de que no funcionava la rehabilitació. Clar, això va ser com una punyalada per tota la gent que treballa a presons, per tota la gent que treballa en rehabilitació, perquè què m'esteu dient? Que tot el que fem no serveix. Clar, a partir d'aquí hi ha una revitalització. És a dir, hi ha gent, diu, la gent que es pren molt en sèrio la rehabilitació, diu, bueno, no pot ser que això sigui veritat, anem a veure com, què és el que funciona, què és el que no funciona. I aquí, llavors, jo dic, surt finalment, després d'aquesta història que he resumit tan ràpidament, surt el RNR, el risc, necessitat, responsabilitat, el model del què funciona, no? Conegut, internacional, aquí nosaltres tenim representants d'aquest model, persones que l'han defensat, no sé, Santiago Redondo, l'Antonio també, Antonio Andrés Puello, Vicente Garrido, a Espanya, però a tots els països. És a dir, ha estat un model, és un model, va ser un model dominant. I ho és. Aquest model. I la pregunta és per què va ser dominant? Jo crec que va ser dominant perquè va donar una teoria. Finalment, la rehabilitació va tenir una teoria. Una teoria que ens diu què ha de canviar-se, què ha de canviar-se. Diu, és a dir, no parlem en general, sinó situem el que has de canviar-se. Llavors diuen, bueno, pues, ha de canviar-se les actituds antisocials, allò que ens fa justificar el delicte. Això has de canviar-ho, el delicte que sigui. Darrere de cada delicte hi ha una certa justificació d'aquesta conducta. Aquestes creences antisocials, distorsions cognitives, s'han de canviar. Per tant, una cosa, s'han de canviar les emocions, la emocionalitat negativa, la ira, la ràbia, que va molt vinculada a la delinqüència. S'ha de canviar l'autocontrol. Has de saber autocontrolar-te davant de situacions crítiques. S'han de canviar les addiccions. Tots la gent que treballa a presons ho sap. Les drogues, l'alcohol, les altres drogues. S'ha de canviar. I, per tant, sabem què ha de canviar-se. Ens hem focalitzat. Sabem quina intensitat ha de tenir la intervenció. El principi del risc. S'ha d'intervenir en funció del risc. Més intervenció té sentit. Com més risc té la persona, més necessitats, més has d'intervenir.
segona idea. Per tant, ens indica com hem d'actuar. I tercer, et diu com s'ha d'intervenir. Aquí venen els principis d'intervenció efectiva, el que en anglès es diu el core correctional practice, i et diu, pues, bueno, has d'utilitzar un ús, has de fer un ús correcte de l'autoritat, autoritatiu, no autoritari, has de fer el supervisor, sigui a presons, sigui a llibertat condicional, sigui tot el que fem, sancions comunitàries, ha de ser un model de conducta, és molt important, algú que prens com a model i pots servir de pauta de canvi, i ha de reforçar les conductes prosocials. El reforç de lo prosocial, més que el càstig de lo antisocial. Aquesta seria la segona idea. S'ha de treballar per solucionar els problemes, un pla de solució dels problemes, s'ha d'usar els recursos comunitaris correctament i s'ha de tenir una relació de qualitat. Si tu segueixes aquests principis, pues aconseguiràs una mica els resultats. Per tant, pues escolta, aquí ha, de, a partir d'aquí hi ha de tot. Hi ha un manual, hi ha uns criteris, pues, sabem perfectament com hem de formar els agents de rehabilitació. Hi ha una teoria, que és la teoria de l'aprenentatge. És a dir, aprenem... deixar de delinquir significa aprendre a no delinquir. Per tant, i sabem com s'aprèn, perquè el reforç és un bon criteri, el modelatge... existeix teoria. I a més, resulta que quan això s'ha avaluat i s'ha avaluat bé i s'han fet d'una manera veient com que s'han complert bé els principis, quan s'ha estat fidel als principis, les avaluacions són positives i la reincidència es redueix. Per tant, no és estrany que aquest sigui el model dominant. Jo crec que també és el model dominant en el nostre sistema, aquí a Catalunya, també és el model dominant, salvant que em digueu al contrari. Bueno, clar, llavors, què és el que planteja la teoria del desistiment? Justament ara, quan teníem un model dominant, apareixen unes persones aquí incordiant a la rehabilitació i diuen no, és que hi ha una altra cosa. I llavors, què és? La pregunta és, i si les persones, que us faig provocant, diu, i si les persones abandonessin la carrera delictiva per raons diferents del pas pel sistema penal? Clar, la idea és, fins a la recerca, durant molt temps, ha estat centrada en l'anàlisi de l'efectivitat del sistema penal. És a dir, el que avui fa el CECFE, el que avui ens faran els nostres companys, d'aquí un moment, és dir, pues, què explica la reincidència, o la no reincidència, no? Que és el que, d'alguna manera, qui reincideix més, qui reincideix menys, i estem avaluant una política pública, que és la política pública del sistema penitenciari. Ens estem focalitzant en el sistema penitenciari, no? Clar, però hi ha una altra recerca criminològica. Hi ha una recerca criminològica que ha analitzat una cosa que es diu les carreres delictives. És a dir, que ha analitzat les trajectòries vitals. Aquí la recerca més important van ser una que van començar als Estats Units, dos criminòlegs, un matrimoni, Eleanor i Sheldon Glueck, que als anys 20 del segle passat van agafar a 1.000 joves, barons, nois, 500 que estaven sota el sistema de justícia juvenil, en un reformatori, i 500 que eren nois semblants socioeconòmicament, però que no estaven en aquest sistema. I aquestes persones les van seguir... almenys fins a la vida adulta, fins als 30 i pico d'anys, i després inclús es van estar seguits amb una altra recerca fins als 70 anys. És a dir, tenim la història de 1.000 persones, 70 anys de la seva vida. Clar, i aquí el que van, després uns altres autors americans van seguir, Sampson i Love van seguir amb aquesta recerca, i el que va dir la recerca aquesta és que aquells va diferenciar entre aquelles persones que havien continuat la vida delictiva i que havien sigut delinqüents adults, d'aquells, en canvi, que en la transició a la vida adulta, en aquest període, van deixar de delinquir. I l'essencial eren coses que no tenien que veure amb el sistema penal.
lo que era essencial és si, diríeu, això és molt antic i molt carca, ¿vale? Era si les persones havien casat, eren homes, si havien el matrimoni, ara resulta, i la segona, el treball. I el servei militar. Diria, bueno, pues matrimoni hay poco, servei militar no tenim, el treball estable, dius, això ha desaparegut per molta gent. Però això era el que en els anys 40 del segle passat, 50, era una altra societat, clar. Una societat en què hi havia una apostat de treball en el món industrial, sense formació universitària, no? El matrimoni, diríem que estava més a l'abast, el servei militar existia, no? Bueno, tot això era, però això era el principal. Clar, dius, bueno, doncs llavors resulta que el desistiment del delicte té que veure amb altres coses. Clar, aquí la pregunta és, llavors, des d'aquesta teoria, a partir d'aquí tot això, estem parlant dels anys 90, i, en fi, ha estat un desenvolupament molt gran de la teoria del desistiment. I la pregunta és, què és tota una recerca, per què la gent desisteix, segons aquest marc teòric? Desisteix del delicte. Què fa que abandonis la carrera delictiva? Hi ha tres grans marcs teòrics. El primer és el que he dit, és que adquireixis nous vincles en la transició a la vida adulta, nous vincles laborals, nous vincles familiars. És el que els que sou criminòlegs, aquí hi ha uns quants, és la teoria del control. La teoria del control és una teoria molt dominant en criminologia, explica per què no delinquim. Nosaltres no delinquim, els joves no delinqueixen perquè se senten molt vinculats a la família, perquè se senten molt vinculats a l'escola. És a dir, això els reté de delinquir, no? I la pregunta és, això com s'aplica quan ets adult? A la millor això no ha funcionat bé, però la qüestió és, resulta que jo puc adquirir nous vincles comunitaris, familiars, laborals, que em fan de nou situar-me en una situació de control perquè tinc molt a perdre pel delicte. És a dir, què és el que jo tinc, què és el que puc perdre delinquint? I puc perdre molt si tinc tot això. Això és la teoria del control. És una teoria molt fonamentada, diríem, amb molta base empírica. Seria la primera. La segona és que la segona raó del segon marc teòric és perquè l'autoreflexió que ens porta al canvi d'identitat. Clar, això és el... Molts estudis qualitatius, quan s'ha entrevistat a persones, els que han fet estudis qualitatius, diuen, bueno, què és? I han fet entrevistes i han preguntat a persones que han tingut una trajectòria delictiva i els hi pregunten, per què vas canviar? Què és el que va passar? No? I la resposta més normal és, vaig decidir canviar. Vaig decidir-ho. És a dir, és una decisió personal. Hi ha els anglesos diuen l'agència, és a dir, voluntat d'autodeterminar-se. Canviar amb una nova identitat. Dir, jo era d'una manera, ho accepto, ara sóc un altre. No? Aquesta idea, i aquí per tant hi ha algo personal, vull dir que hem de donar importància a l'individu, és evident. No, no, no és el sistema que canvia, és a dir, tindrà la seva importància. Però la persona ha de voler canviar. I això és el que aporta aquestes teories més, anem a dir, personals, individuals. I tercera seria la... Què tal vaig, Sandra? 10 minuts. Va. I tercera... tinc aquí la meva controladora. La tercera és l'ajuda, el que seria el suport. Aquest és el tercer marc teòric, que tu diguis en quin rol té el que jo tingui un context de suport que m'ajudi a superar la meva tensió. Penseu, no sé, doncs una persona que surt de presó i que no és el mateix, sortir de presó sempre és complicat, per descomptat, tots els que ho sabeu, però la idea és no és el mateix si jo conto amb un context familiar que em recolza, no?, i que em fa moderar la meva tensió, o en un context comunitari, laboral, que m'ajuda a anar... Sí, malgrat que he estat a presó, em donen igual feina, no sé.
que si no compto amb això. Això és un suport. O un suport emocional, no és només instrumental. No? Per tant, això també té la seva rellevància. Bueno, aquestes són com els tres marcs teòrics, diríem, existents. I la pregunta ara és, bueno, llavors, quina és la diferència entre el model dominant, el que abans hem explicat, el RNR i les teories que he explicat? Bueno, potser, primera, el marc d'intervenció, potser l'RNR molt centrat en les necessitats criminògenes, aquí també centrat en el context social de la persona. Segona diferència, qui és l'agent de la rehabilitació? En l'RNR, els professionals, lògicament, de la rehabilitació. En l'altre model, també el propi individu, la família, la comunitat, és més. No? Tercer, què explica el canvi? Segons l'RNR, l'aprenentatge. Segons els altres, hi ha teories que, segons el desistiment, el control que tu tens, el suport social que reps. Per tant, hi ha diferències. Té sentit, llavors, amb tot això que he dit, que la pràctica de la rehabilitació del medi penitenciari estigui influïda per les teories del desistiment? Aquí us dic un autor important, un autor americà, es diu Francis Cullen, que és un dels principals teòrics de la criminologia, del desistiment, i va dir prudència. Ho dic pels defensors de l'RNR, que segur que hi ha molts a la sala, i diran... És el recurs prudència, perquè així com l'RNR té validació empírica, tot això del desistiment, a veure, és nou, encara li falta validació. Per tant, ja començo amb aquesta prudència, una font d'autoritat. Jo sóc més optimista. Sóc més optimista i defensaria que la teoria del suport social és un bon marc per l'acompanyament penitenciari. Per què? Bueno, perquè, és a dir, crec que és una bona teoria. Dóna més un sentit més ampli que la teoria del control, perquè clar, la teoria del control està molt focalitzada en qüestions com el matrimoni, el treball... Potser hi ha més agents importants. El suport familiar, per exemple, és una cosa que no, o comunitari, és una cosa que no està molt inclosa a la teoria del control i que, en canvi, pot ser rellevant. Per tant, dona una visió més ampla. Situa factors importants. Per exemple, jo crec que no podem desconsiderar l'atenció que té les persones. No podem desconsiderar-lo. És a dir, més a part de la transformació de l'aprenentatge, crec que el suport és important. I és un bon marc, el suport és un bon marc per produir el canvi, perquè té capacitat de generar transformació cognitiva de la gent. Per exemple, una cosa que aquí vam descobrir, nosaltres vam tractar aquí a Catalunya amb una recerca que vam fer, molta gent ens deia, i sempre ho explico, diu, quan preguntàvem per què he canviat, gent que havia rebut molt suport familiar deia, és que ho faig perquè els hi dec. Perquè quan algú m'ha prestat molt suport, necessito... El que m'estan demanant és el canvi. Ho faré. És a dir, per tant, té capacitat de produir aquest tipus de transformació cognitiva. Acabo de ser... No, 5 minutets em queden, Sandra? Vale. Vale. Llavors... diria, com això ho canalitzaríem? Diria, no només, tractant de ser sintètic, objectius, no només superar les necessitats criminògenes, que està bé, és correcte, per descomptat, sinó també construir una identitat convencional. Això no ho podem oblidar-ho, el que treballa a l'àmbit correccional, construir una identitat convencional. I ampliar el seu capital social. Per tant, ampliem una mica el marc. No és contradictori amb l'RNR, simplement amplia. Aquesta seria la primera idea. Segona. Els agents rellevants. Coses que
crec que com podem compartir. El professional, sí, per descomptat, és molt rellevant, però hi ha altres agents. L'usuari és important, s'ha de construir amb ell. És a dir, és l'aliança terapèutica que diuen els psicòlegs, amb raó. La família, està bé treballar amb la família, ja es treballa, diràs, ja ho fem, correcte. Però si pots involucrar-la en el procés de rehabilitació, és important fer-ho, perquè serà molt rellevant. Estàs aportant un element de suport, estàs aportant inclús també un element de control. La comunitat té el seu rol. Aquí amb el professor Andrés Puello i alguns voluntaris que estan per aquí que he vist abans, vam fer un projecte de la presó a la comunitat, vam involucrar la comunitat i van aportar, com algun dia explicarem, no, Antonio? Vam aportar aspectes positius. Per tant, cal involucrar-la també. Per tant, els agents són més. Metodologia. Clar, la pregunta és com produïm el canvi? Cal acceptar tot el que ha dit l'RNR. Cal acceptar que el modelatge és important, que el reforç prosocial és bàsic. Per tant, sí, però hi ha més coses. És a dir, l'agència és important. No es pot desconsiderar aquest element. És a dir, has de construir agència en la persona, has de construir aquesta voluntat de canvi. És necessari treballar amb aquesta línia, perquè sabem que és important. I has d'augmentar el capital social de la persona. Tot això és necessari. Per tant, són coses que s'haurien de fer, la metodologia. I tot això, perdó, el suport està en la base de tot. Perquè en la base del modelatge, en la teoria del core correctional practice, requereix el suport. I és més, cada vegada més es troba que la relació del professional, el més rellevant és el suport. I amb això es aconsegueix molt més que amb altres tipus d'estratègies. Aquesta seria la idea de la importància del suport com a base per aconseguir tot això. Òbviament, cal individualitzar. Això estem d'acord. Cal prestar més suport a les persones amb més necessitats. És a dir, és necessari. I ara, acabo amb el context del canvi. A on fer-ho? A on produir això? Jo crec que hi ha raons teòriques i empíriques per orientar l'acompanyament penitenciari cap al medi obert. Soc conscient que amb això, amb el Manel Capdevila, tot el CECFE, fa molts anys que estem d'acord, crec. No? Coincidim en això. Quines són les raons teòriques? Bueno, perquè en el medi obert es poden abordar millor tots els factors. Potser, gràcies, Sandra, potser el modelatge es pot fer igual, el modelatge, el reforç, es pot fer igual en un context institucional que en un context no institucional, però hi ha altres factors com la identitat, és més fàcil la identitat convencional en un context comunitari. O ampliar el capital social, doncs com imagineu, és més fàcil fer-ho en un context comunitari. Per tant, això dona raons a les raons teòriques. Focalitzar la rehabilitació en el medi obert és important. I segon, les raons empíriques. Nosaltres fa temps que vam fer una recerca sobre els efectes de què és el que portava en la línia del CECFE què és el que explicava que persones que han passat per presó deixessin de delinquir, i el que ens va sortir més rellevant és que les persones acabessin la seva condemna en medi obert. Per tant, algo hi ha en el medi obert molt positiu que hem d'explorar i que hem de seguir mantenint. Per tant, moltes gràcies. Sandra, dona el micro. Gràcies. Moltes gràcies, Pepe. Si us sembla, proseguirem en la taula que us farem la presentació. No farem mitja part. I després fareu totes les preguntes que vulgueu, ja sigui presencialment o també per xat, i farem en la taula rodona al final, d'acord? Serà la millor manera de poder engegar. Sense més preàmbuls, demano als companys que pugin a la taula. I us presentarem els resultats de la taxa de reincidència penitenciària.
En som conscients que el que us presentarem ara és uns resultats que estan, diguem, d'alguna manera seleccionats en allò que us hem volgut explicar amb aquestes tres quarts d'hora que us presentarem els resultats. No us parlarem de tot, són dos informes sencers que tenen més de 400 pàgines i hi ha parts que no comentarem i les que sí que us comentarem seran parts que d'alguna manera seran molt epidèrmiques. Per tant, si teniu dubtes, preguntes o voleu algun altre aclariment, doncs ens els feu a l'estona de preguntes i si no us emplaço que ja anireu veient que periòdicament va sortint el link on hi ha tota la informació que ja està penjada, d'acord? El que, bàsicament, les persones que veieu aquí són una representació d'un equip nombrós que ha treballat en aquesta recerca. No hi són tots, però sí que us volia donar a tots els que heu participat, els que no hi sou ara aquí i els que deixo que esteu citats a la pàgina 3 de l'informe, perquè això no es pot fer des d'un equip petit. Això ha sigut la feina d'un equip molt gran durant 2 anys i mig que hem estat treballant. El que us presentarem serà bàsicament aquests tres apartats. Què s'ha fet aquesta vegada? Quines han estat les novetats? El resultat serà la part principal i us l'anirem desglosant en diferents modalitats. I, finalment, les propostes i reptes de futur. D'acord? Per parlar del que s'ha fet i quines són les novetats, Laura, ens expliques una mica en què ha consistit. Bé, hola, bon dia. Què hem fet? Doncs hem obtingut la taxa de reincidència penitenciària, la taxa en execució penal, que són aquelles persones que han rebut una resposta penal alternativa, i per primer cop hem obtingut la taxa de reincidència judicial. Hem identificat també les característiques del reincident i concretament del multireincident. Hem recollit els resultats del risc canvi, que és una eina algorítmica que s'usa als centres penitenciaris per determinar diversos riscos, entre els quals està el risc de reincidència violenta. Hem avaluat la gestió que s'ha fet del risc seguint el model RNR. I, finalment, hem descrit determinats grups específics, entre els quals estan 325 dones, 1.493 persones estrangeres, de les quals 120 han estat expulsades al seu país d'origen, 71 persones a les quals se'ls ha suspès la pena amb la condició que no tornessin a reincidir i 843 persones que han passat pel centre penitenciari sense estar classificats. El lector trobarà a la pàgina web del CECFE, a l'apartat de recerca, determinats materials. Primerament, l'informe complet. Després trobareu un informe executiu que resumeix en 30 pàgines aproximadament tot el contingut més important, una infografia, un informe complementari jurídic, un annex amb la plantilla de variables utilitzades en l'explotació, diferents butlletins estadístics, els quals anomenem JustiData, i, finalment, una base de dades obertes anonimitzada perquè pugueu treballar vosaltres mateixos amb aquestes dades. Quin concepte tenim de taxa de reincidència? Nosaltres el que hem fet és seleccionar 3.814 casos que van finalitzar la seva condemna durant l'any 2015. A aquestes persones li vam fer un seguiment fins al 31 de desembre de 2019 per veure si en aquests 5 anys les persones havien tornat a entrar a presó, se'ls havia aplicat una mesura penal alternativa o bé se'ls havia obert un nou expedient judicial. Per saber si aquest reingrés a la presó i reincidència, caldrà que la data de la comissió delictiva sigui posterior a la taxa d'excarceració de 2015. Si, en canvi, el delicte és anterior al moment en què surt de presó el 2015, ho considerarem un reingrés per causa anterior, tot i que continuarem seguint aquesta persona per saber si després d'aquest reingrés ha tornat a cometre un delicte que, per tant, sí que considerem reincidència. Volem fer aquesta puntualització perquè hi ha molts casos i és quelcom que hem estudiat en profunditat. Molt bé, i ara ja comencem a explicar-vos allà els resultats. Primer de tot, us donarem els primers de taxa de reincidència. Berta? Com podeu veure, la taxa de reincidència d'aquest estudi és del 21%. És a dir, que 8 de cada 10 persones no han tornat a reincidir en els 5 anys posteriors a la seva excarceració. 5 anys és el període de seguiment més acceptat internacionalment per fer aquest seguiment. Respecte a l'anterior estudi, de 2014, veureu que la taxa ha disminuït 9 punts, però si mirem els darrers 12 anys, la taxa ha descendit fins a 19 punts. Què pot explicar aquest descens?
Doncs a l'estudi dediquem un important nombre de pàgines en el capítol 1 a explicar totes aquestes variables que afecten la reincidència. Doncs no hi ha una causa única. Durant tots aquests anys s'han produït molts canvis en la societat, tant en indicadors de benestar social, d'immigració, d'atur, com taxes penals o indicadors penitenciaris. I amb un mesurament tan distanciat com el que fem de 5 o 6 anys vista, és impossible poder atribuir una causa clara a aquest descens i a aquests canvis. La fletxa verda indica el requadre on estan els factors que tenen una influència en el descens de la taxa i la vermella, aquells que tenen influència en l'augment. En gris veureu aquells que contrarresten o que encara no es veuen reflectits en el nostre estudi. Per exemple, el Codi Penal, que ha sofert diversos canvis i reformes legislatives en aquests anys d'estudi, però encara no han tingut cap tipus d'incidència. La nova regulació de la llibertat condicional com a suspensió de la pena ha suposat un fre a l'acostament progressiu al medi social durant el compliment de la condemna i ha fet disminuir dràsticament el nombre de casos. Però això no ho hem vist encara en aquest estudi perquè encara no han passat els anys suficients per veure reflectit. És a dir, que l'estadística habitual no pot respondre a aquesta pregunta de causalitat. I, per tant, és molt difícil que en un estudi que fem cada 5 anys, amb indicadors macrofactorials, es puguin aïllar variables que demostrin que la intervenció de justícia té una causalitat en un sentit o en un altre. Es poden comparar la taxa catalana amb altres? Què és el que ens diuen els estudis internacionals, Antonio? La veritat és que l'estudi de la reincidència s'ha convertit des de fa ja més de 40, quasi 50 anys, en un estàndard d'anàlisi en els sistemes d'execució penal, així que trobem ja moltes referències i aquestes referències tenen una enorme estabilitat. A la pantalla podeu veure alguns exemples, estudis que es van començar als anys 90 al Canadà i que es repeteixen d'una manera sistemàtica i que han aconseguit tenir una sistemàtica i una metodologia que els dona molt valor. La veritat és que l'any 2015 un expert en epidemiologia psiquiàtrica i molt vinculat o reconegut com un dels grans experts a nivell internacional, el doctor Sina Fassel d'Oxford, va concloure que, malgrat que teníem una bona metodologia, els resultats són difícilment comparables perquè cada un d'ells tenen les seves circumstàncies. Així veieu a la pantalla com hi ha variacions prou importants. Però un dels valors que té aquest tipus d'estudi, com el de reincidència, i que, de fet, heu pogut veure fa un moment, és el valor longitudinal, el seguiment que es fa d'una manera sistemàtica i que Catalunya ens ha mostrat un descens relevant. A l'estudi de la reincidència, també com tot s'esgota, de fet, la conferència que ens ha precedit, el doctor Cid, doncs ens ha mostrat ja un nou convidat en aquest àmbit, que és el tema del desistiment. Però m'agradaria fer dos mencions breus, i és que l'ús i la utilitat dels estudis de reincidència està ben contrastada i té dos grans conseqüències. Una primera ens permet veure d'una manera general l'eficiència dels sistemes d'execució penal. Per això la majoria de sistemes com el nostre, que tenen ja un fort desenvolupament social, a l'estudi de la reincidència forma part del dia a dia del que serien els estudis per veure com està funcionant. Però també ens mostra un indicador, que és potser un indicador molt atrevit, però que realment és molt suggerent, i és fins a quin punt la reincidència ens mostra l'eficàcia dels programes de rehabilitació. Gràcies, Carles. Els programes de rehabilitació tenen com a indicador bàsic el poder veure la seva eficàcia a través de l'estudi de la reincidència. Però m'agradaria enfatitzar que cada vegada coneixem més l'indicador de reincidència i cada vegada, com tot, s'esgota la seva utilitat. I ara comencem a trobar-li algunes limitacions. De fet, no és ben bé igual, especialment quan parlem en el nivell personal, el deixar de reincidir, com estudiem nosaltres en termes grupals, que el que passa en cada persona, que és una mica allà on realment ens interessa poder enfatitzar l'efecte dels sistemes penals, no? Si passem a la següent, per favor. De fet, en l'informe hem dedicat unes quantes pàgines a analitzar quin és el nivell de coneixement que tenim avui sobre el per què les persones reincideixen. La primera raó seria reincideixen, que vol dir cometre un nou delicte, doncs com per les mateixes raons que qualsevol que no ha estat mai a la presó reincideix. Però aquest no és l'important. El que ens interessa especialment a nosaltres és tenir en compte quin efecte té el pas per la presó. En aquest cas hem pogut analitzar-ho bastant a fons
I la conclusió, breu, com és natural, és que naturalment no hi ha una resposta que digui sí o no a que el pas per la presó incrementi o redueixi la reincidència, sinó que depèn molt dels casos. I, per tant, trobarem una enorme variabilitat que ens permet acostar-nos en aquesta resposta. Però també hem trobat un element molt important, i és que la reincidència està molt afectada per les barreres a la reinserció. I, de fet, les barreres de la reinserció són elements aliens a la persona i, per tant, convé tenir-les present perquè seran el següent objectiu de la prevenció. Si el que volem és rehabilitar les persones, cal no només empoderar-les, no només animar-les, no només canviar-les, sinó també que el seu entorn faciliti la incorporació. Això no és molt nou, però val la pena posar-ho de manifest. Aclarit aquest punt, el que voldríem saber ara és els altres tipus de taxa de reincidència que han trobat. Carles? Bé, destacarem en primer lloc tres tipus de delictes violents que tenen un comportament diferent pel que fa a la reincidència. Els excarcerats, en primer lloc els excarcerats per delictes contra la llibertat sexual, tenen la taxa més baixa de reincidència, d'un 5,3%. Això ens porta a una conclusió important, i és que hi ha, malgrat l'alarma social que produeixen aquest tipus de delictes, malgrat l'alarma social, la gran alarma social que provoquen aquest tipus de delictes, hi ha un ampli marge per intervenir en medi obert amb aquest tipus de condemnats o amb aquest tipus de delinqüents. En canvi, si parlem dels delinqüents sexuals d'alt risc, hem constatat amb aquest estudi i amb altres estudis que les possibilitats de reinserció, les possibilitats de prevenció milloren si complementem el tractament dintre de la presó amb programes en la comunitat, com és, per exemple, el programa CercleScat, que segurament tothom coneix. Després, pel que fa a la violència de gènere, la taxa de reincidència és lleugerament inferior a la taxa general, és del 17,7%. Però veiem que una de les característiques dels penats per aquest tipus de delictes és que quan reincideixen, una gran part d'aquest grup fan el mateix tipus de delicte. Un 40%, un 42,5% tornen a delinquir amb delictes de violència de gènere. També aquest grup o aquesta tipologia delictiva és amb la que veiem més clara la diferència entre el compliment, pel que fa als de baix risc, entre el compliment en el medi ordinari o el compliment en règim obert, com veurem més endavant també. I finalment, el que s'ha observat és que hi ha un subgrup dintre dels condemnats per delictes de violència de gènere que triguen bastant a reincidir un cop estan en llibertat. Passen 3 anys sense incidències i a partir d'aquí tornen a delinquir, quan sabem que en general la reincidència es produeix durant els primers 2 anys o els primers 3 anys, en la majoria dels casos. Els penats contra les persones, i ens referim a delictes diferents de violència de gènere o de violència sexual, tenen una taxa de reincidència del 16,1%, i la característica més destacable és que hi ha una gran variabilitat en el delicte que fan quan tornen a delinquir, quan reincideixen. Independentment del tipus de delicte comès, el que sí que hem constatat després de 12 anys de descens continu de la reincidència i després de tots els estudis duts a terme, hem constatat que la sortida esglaonada de presó, ja s'ha dit, però aquí en aquest estudi es torna a constatar un cop més, la sortida esglaonada de presó dona els millors resultats pel que fa a la reducció de la reincidència. Veiem aquí, en aquestes dades, que la taxa de reincidència s'aproxima a 0 quan es combinen mesures de medi obert i la llibertat condicional. Ara bé, hem de dir també que fins ara havíem tingut sempre el dubte de si aquesta reincidència més baixa dels que finalitzen la condemna en contacte amb la comunitat podia ser deguda a que el perfil dels que arriben al tercer grau
o els que arriben a la llibertat condicional és diferent als d'aquells que acaben la condemna en règim ordinari. A l'estudi de la taxa de 2020 hem volgut comprovar aquesta hipòtesi. Això s'ha pogut fer gràcies a la prova estadística de propensivitat. El que fa aquesta prova estadística o el que ens permet és comparar grups equivalents, els quals només es diferencien per com han acabat la condemna. És a dir, uns acaben la condemna en presó de règim, sortint de la presó de règim ordinari, i altres passen per mesures de medi obert. Doncs bé, la diferència que hem trobat és que els que, sent comparables, sent equivalents als que acaben la condemna en règim ordinari, els que acaben la condemna en medi obert i llibertat condicional, tenen una taxa de reincidència inferior en 12 punts als que acaben la condemna sortint directament de la presó. I perquè es fem una idea del que això suposa i pot suposar en el futur, 12 punts significa que els que surten en segon grau tenen una taxa del 26% en comparació al 14% dels que acaben a mesures de medi obert, del 26 al 14. I això suposaria més de 400 persones que surten anualment que no reincidirien si passessin per règim obert, i d'aquestes més de 400 persones, si tornessin a reincidir, una tercera part farien delictes violents. Molt bé, ara ja us hem dit algunes taxes i el que us voldríem comentar una mica seria quines són les característiques de la reincidència i les diferents tipologies segons el tipus de dades que hagin consultat. Laura? Com aquí podem veure la diapositiva, us oferim la comparació de la taxa de reincidència segons el tipus de font de dada utilitzada. Com hem comentat, la taxa de reincidència penitenciària és del 21,1%. Si aquesta li sumem les persones que efectivament han comès una reincidència però han rebut una mesura penal alternativa, aquesta augmenta el 28,7%. Per primer cop i segurament per últim, oferim ara la taxa de reincidència judicial, que se situa en el 53,1%. Aquesta és 32 punts superior a la que hem vist de presons. No hem trobat altres estudis que actualment que comparin les taxes de reincidència segons diferents fonts de dades pels mateixos subjectes. Per què passa això? Doncs pels problemes que ocasiona la protecció de dades i les dificultats per compartir fonts de dades que no tenen cap tipus de coincidència entre elles. Com bé ja s'ha comentat, les administracions no han vetllat mai per facilitar aquesta tasca de comparació i les prioritats corporativistes converteixen la cessió de dades per dur a terme aquests estudis tan interessants en una utopia. Per això considerem que el que hem fet ha estat un fet extraordinari i volem agrair finalment al Consejo General del Poder Judicial per haver-nos autoritzat l'accés a aquestes dades després d'un procés que va durar fins a 2 anys. Ara, què sabem de la reincidència penitenciària? Doncs el principal delicte comès en la primera reincidència serà un delicte contra la propietat en un 60% dels casos. De mitjana es triga 400 dies a reincidir. Si ho separem per anys, veiem que abans de finalitzar el primer any hauran reincidit el 60% dels reincidents. I quan finalitzi el tercer, ja ho hauran fet el 91,7%. També hem descobert certa especialització delictiva, que vol dir repetir la mateixa tipologia delictiva. Després dels delictes contra la propietat, ens trobem amb que el segon delicte més comès coincideix en la naturalesa amb el delicte que va motivar l'ingrés per la pena base. I finalment, també hem observat que ha augmentat la mitjana de reincidències penitenciàries. És a dir, el nombre de persones que reincideixen és menor, però les persones que ho fan en més ocasions, passant d'un 2,2 a un 4,2. Això queda molt clar quan mirem el grup de multireincidents. Un 8% dels reincidents acumulen el 80% de les reincidències. Ara ho direm amb números absoluts. 2.603 persones no tornaran a entrar al sistema penitenciari. Però aquest 8,2%, que correspon a 302 persones, seran els responsables de 2.632 reincidències, que impliquen cadascuna d'elles un nou pas per la presó. Aquestes dades ens donen moltes pistes respecte a cap a on s'ha d'orientar la intervenció, centrant-nos en aquestes persones que presenten unes determinades necessitats, perquè així podrem reduir eficientment la reincidència. Com són els multireincidents? Doncs són persones que quan entren al centre penitenciari no s'acostumen a arribar a classificar, sovint perquè tenen penes curtes,
han comès delictes principalment contra la propietat no violents, que acostumen a ser furts. La taxa de reincidència és del 65,3% per aquest tipus de delicte. I tornar a entrar a la presó per una causa anterior a la pena base té un efecte iatrogènic molt clar en la reincidència posterior, com ara veurem. Reingressar per una causa anterior a la pena base és el factor principal de risc de reincidència. Aquest grup ha augmentat respecte a l'estudi anterior en 10 punts i la seva taxa de reincidència és la més alta de tots els grups que hem estudiat, que és del 61,9%, 40 punts per sobre de la taxa general penitenciària. Què hem observat amb aquestes persones? Doncs hem fet un seguiment i veiem que aquestes persones surten el 2015. Al cap de 6 mesos els fan entrar de nou a presó per complir una causa anterior. S'estan de mitjana mig any a presó, tornen a sortir i triguen mig any en cometre un nou delicte. Per tant, veiem que qualsevol treball de desistiment que haguem fet al centre penitenciari queda estroncat quan aquesta persona sap que tornarà a entrar a la presó, demostrant un efecte iatrogènic molt clar. Molt bé. Laura, ens has fet un dibuix molt clar de quina és la trajectòria dels residents i això ens porta a aquesta idea que ens ha comentat. La reincidència global ha disminuït, però tenim un petit grup que ha comès moltes reincidències i que crea la sensació en l'opinió pública que la criminalitat ha anat a un augment quan això no és així. Una pregunta que ens vam fer en aquest moment quan estàvem fent aquest apartat i sortien aquests resultats en la recerca era per què passava això, no? I què fa la judicatura i com s'aplica el Codi Penal en aquests casos i què passa amb la responsabilitat personal subsidiària. Núria, ens explica el que hem trobat. Molt bé, gràcies, Manel. Si en efecte, l'estudi que vam desenvolupar des de la Universitat Rovira i Virgili, juntament amb la professora Àfrica Cruz, pretenia donar resposta a la pregunta que se'ns formulava des del Centre d'Estudis Jurídics i que deia exactament doncs, això, no? Què passa als tribunals? Perquè aquest article 235.1.7 que teniu aquí copiat en pantalla no s'acabi aplicant a delinqüents patrimonials no violents, que són reincidents, de vegades són multireincidents, i en canvi es continua castigant aquest furt amb una pena de multa, quan el Codi Penal ja preveu la possibilitat d'aplicar una pena de presó de fins a 3 anys. Hi ha un conflicte, per tant, entre el que és la voluntat del legislador i l'aplicació jurisprudencial que s'ha fet d'aquest precepte. Per tant, entrem ara d'alguna manera en la problemàtica que suscita el concepte legal de reincidència i de multireincidència i la seva previsió específica en el context dels delictes de furt. L'article 235.1.7 es va introduir al Codi Penal amb la reforma de l'any 2015, és la següent. Amb la reforma de l'any 2015 i d'alguna manera és la legislació que ha estat vigent durant tot el que és el període d'anàlisi de la reincidència penitenciària, per tant, de 2015 fins al 2022, que hi ha una nova reforma legal. El model de tipificació del delicte de furt, en aquest cas, doncs dona aquestes tres modalitats. El furt lleu serien els furts d'objectes o de coses que tenen un valor de menys de 400 euros. En aquest cas, la conducta es castiga una pena de multa d'entre 1 i 3 mesos i són, per tant, aquests casos els que poden donar lloc a una RPS, una responsabilitat personal subsidiària per impagament de multa. I el tipus bàsic de furt, que seria la sustracció de coses, d'objectes que tenen un valor de més de 400 euros, aquí la pena, i és una pena de presó d'entre 6 i 18 mesos, però amb la reforma de l'any 2015 es va aprofitar per introduir un tipus qualificat a l'article 235, que preveia la possibilitat d'aplicar una pena d'entre 1 i 3 anys en aquells supòsits en els quals el subjecte, el condemnat, tingués antecedents ja per 3 o més delictes del mateix previstos en el mateix títol del Codi Penal i que fossin de la mateixa naturalesa. Clar, la característica d'aquesta definició legal, no, del delicte de furt és que aquest tipus qualificat, aquest tipus agreujat, per tant, la possibilitat d'aplicar una pena de fins a 3 anys de presó predicava tant pel furt lleu com pel furt menys greu, sempre que hi hagués aquesta característica, una acumulació d'antecedents penals. Aquesta previsió legal generava dubtes i, de fet, hi havia una jurisprudència doncs, diversa en funció de les audiències i dels jutjats. Finalment, però, un cas va arribar al Tribunal Suprem que va estudiar aquest tema i va dictar una sentència que van signar doncs, la majoria dels magistrats del Tribunal Suprem on van acordar els paràmetres per interpretar aquest precepte.
El que diu el Tribunal Suprem en aquesta sentència és que hi ha dues coses molt importants. La primera és que s'han de respectar els principis del dret penal i el principi de proporcionalitat. I en aquest sentit, el Tribunal Suprem considerava que no era coherent saltar, no? Com deia l'anterior diapositiva, saltar d'una pena de multa fins a una pena de fins a 3 anys de presó en cas de delictes lleus. En segon lloc, el Tribunal Suprem deia que s'havia de fer també una interpretació sistemàtica dels preceptes. Això vol dir que en analitzar o en interpretar aquest tipus agreujat de l'article 235 s'havia de tenir en compte també el que diu el propi Codi Penal en dos preceptes, l'article 22, que és on es descriuen les atenuants, les agreujants genèriques, l'article 66, que en definitiva el que feien era excloure la possibilitat d'apreciar la reincidència quan els antecedents són lleus i donava també donava als jutges la possibilitat de sotmetre al seu propi criteri la pena a implicar o a imposar en el cas que s'estés enjudiciant un delicte lleu. Bé, a partir d'aquí, el nucli de la discussió jurisprudencial, i no voldria cansar-vos ara amb el tema de la jurisprudència, però una cosa molt bàsica que es diu en aquesta sentència 481 de l'any 2017, es dicta 2 anys justos després, o aproximadament, no? 2 anys després que es fes la reforma de l'any 2015, el que diu el Tribunal Suprem en aquesta sentència és només podem tenir en compte per apreciar la multireincidència aquells antecedents que siguin per delictes menys greus o greus. Per tant, encara que un individu, encara que una persona acumuli antecedents per delictes lleus, no podrem apreciar, el Tribunal Suprem veta la possibilitat d'apreciar aquesta multireincidència. Per altra banda, el Tribunal Suprem diu també, seguint el dictat del precepte, que ens cal analitzar aquesta identitat entre el delicte que estem jutjant i els antecedents que té aquesta persona. Per tant, si l'estem jutjant per un furt, però té antecedents per delicte de robatori, doncs haurem d'analitzar si hi ha o no hi ha aquesta identitat en la naturalesa dels delictes. Això el Codi Penal no ens ho diu. Hem d'acudir a la jurisprudència, als dictats dels propis tribunals, i el que us dic és que la jurisprudència en aquest àmbit ha estat fluctuant, ha anat variant al llarg dels anys i ha anat canviant. Hi ha una sentència molt recent, per exemple, del 2022, que acorda que entre el furt i el robatori enforcen les coses, ara sí el Tribunal Suprem admet aquesta identitat en la naturalesa, però abans no. Per tant, això no serien moltes reincidències. Bé, en tot cas, que sapigueu que hi ha un vot particular d'aquesta sentència. Si els magistrats signen un vot particular, per tant, no estan d'acord amb el que és la tesi majoritària del Tribunal Suprem i, en definitiva, l'aplicació d'aquesta hiperagreujant per multireincidència no és pacífica i els tribunals hauran d'anar valorant cas per cas. No? Això seria el més rellevant. Quina és, al final, la conseqüència? La següent. Quina és la conseqüència d'aquesta... Quin és el resultat d'aquesta interpretació jurisprudencial? D'aquesta interpretació que, és, per una banda, és coherent, no?, amb el dret penal i amb els principis del dret penal, però alhora doncs, és molt, molt, molt restrictiva. La conseqüència d'això és que, si malgrat comptar-se amb diversos antecedents penals, aquests no són per delictes menys greus o greus, el jutge acabarà aplicant una pena de multa. Si aplica aquesta pena de multa a un delinqüent patrimonial que comet la seva activitat delictiva al carrer i que no té més ingressos, aquesta multa queda impagada, aquesta multa impagada et dona lloc a una RPS i ja hi som, no? Un ingrés a presó, de curta durada i tot el que no? han anat ja comentant els companys. Són ingressos a presó de dies, de setmanes o de mesos, però en tot cas de poc temps. En vistes aquesta discrepància entre el que era la voluntat del legislador de l'any 2015 i aquesta aplicació tan escassa que han fet els tribunals durant aquests anys d'aquest tipus qualificat, i per altra banda, davant la pressió, no?, que han continuat exercint sectors comercials i econòmics davant d'un problema que és un problema real, que és el de la delinqüència patrimonial al carrer, el cert és que el legislador, durant aquest estiu, no?, el juliol, a finals de juliol, de 2022 dicta, aprova una nova reforma d'aquest precepte i introdueix una nova escala punitiva, que de fet és una escala més coherent respecte en major mesura aquesta idea de proporcionalitat, perquè fixeu-vos que en el cas del delicte lleu de furt, acumulant reincidències, encara diu ara el precepte que aquestes reincidències o siguin per delictes lleus, es podrà aplicar una pena de presó, però no aquella pena de presó que arribava fins als 3 anys, sinó que ens quedem en un estadi intermedi. De fet, remet al tipus bàsic de furt, al precepte.
La pregunta és, què passarà a partir d'ara? Això s'aprova el juliol de 2022, què passarà a partir d'ara? Doncs el legislador el que manifesta, no, amb aquesta reforma penal és, té clar que vol que aquests casos, que aquests individus vagin a presó. Es manté, d'alguna manera, la voluntat del legislador. Però el nou text penal no és pacífic, ha donat lloc ja a interpretacions diverses. De fet, la pròpia Fiscalia General de l'Estat va dictar una circular que és molt, molt casuística i haurem d'estar atents a veure què passa. Hi haurà un supòsit que arribarà al Tribunal Suprem i ens cal, doncs, ara mateix estar a l'espera de què resolt el Tribunal Suprem per aquests casos. Molt bé. Pensem que ha quedat bastant clara i fonamentada la situació en com està funcionant el Codi Penal i la jurisprudència. I ara es voldríem centrar en el que està passant a la presó, en el que ha passat a la presó. Val? Parlarem d'avaluació de risc i tractament. Una altra de les preguntes que ens vam formular en la recerca era, d'acord, no podem atribuir causalitat al que està passant a dintre respecte a que hagi baixat la taxa de reincidència. Però és lícit plantejar-se la següent pregunta. Què ha canviat en aquests 12 anys en el funcionament penitenciari que hagi pogut, si més no, posar algun fonament en aquest descens de la taxa? I hi ha aquests quatre elements que ara desenvoluparem a continuació. Fa 12 anys no teníem un algoritme, una avaluació inicial, que és el risc canvi. Fa 12 anys el tractament penitenciari no s'avaluava, van començar a plantejar-lo i a fer avaluacions i a millorar-lo. No teníem el model RNR i no teníem tantes evidències o tants estudis com podem tenir ara. De totes maneres, comencem avançant amb el que seria l'avaluació del risc. Antonio? Gràcies, Manel. Abans de veure aquesta transparència que resum una quantitat de dades importants i que vull resumir perquè ho recordeu d'una manera més explícita, convé dir dos xifres abans que ja hem plantejat anteriorment. La primera és que hi ha hagut un descens, estem al 21,1% de reincidència, i que quan comparem grups iguals són 12%. Aquestes xifres convé tenir-les. Les dades per obtenir aquestes xifres són dades molt bones i, per tant, tenim evidències que són relativament importants per recordar. Però potser una de les més importants té a veure amb un projecte que va començar fa 12 anys, que és el risc canvi, i que des que es va començar s'ha aplicat aproximadament unes 40.000 vegades i que molts professionals dels que estan implicats en el sistema penitenciari ho fan servir dia a dia i inclús els propis interns i a l'entorn en coneixen. De fet, per primera vegada, després d'aquests 12 anys, podem donar resultats consistents. A l'estudi de la 2014 es va poder fer una primera aproximació. La taxa de 2014 s'havia començat a aplicar el risc canvi el 2010, per tant teníem una taxa d'avaluats del 19,2% i els resultats que van donar van tenir molt eco, però hem tingut una gran capacitat d'autocontrol per contestar i ara ja es podrà contestar a partir de l'estudi perquè ara tenim un 74,8% dels interns que abans de sortir de la presó i poder computar la seva reincidència van estar avaluats amb el risc canvi. De fet, aquí veieu una mica quins són els resultats des del punt de vista de l'aplicació en aquesta mostra del risc canvi. Ens indica que el 70,8% dels interns tenen un nivell de risc de reincidència futura de risc baix, el 70,8%, un 18,3% risc mitjà i un 10,9% risc elevat. Naturalment, tenim aquesta informació, només esperàvem poder contrastar si es complien aquestes prediccions. I a baix veieu en aquesta transparència tres elements que vull comentar. Recordeu que tenim una taxa promig de reincidència del 21,1% i si mirem els grups que tenen o que tenien abans de sortir del centre penitenciari un nivell de risc alt, veiem com han reincidit amb una taxa del 46,0%, pràcticament més del doble de la mitjana. El grup de risc mitjà té una taxa, o va mostrar una taxa de 25,1% i el de risc baix de 11%. Fixeu-vos que en el fons tenim una taxa del 21%, risc alt el doble,
pràcticament risc mitjà seria el valor aproximat de la taxa i la taxa més baixa és els que tenien risc baix. Això, naturalment, és un resultat que des del punt de vista de la inversió, de l'esforç i de les expectatives, només veient això, un podria dir que aquest projecte ha sigut prou exitós. Però hi té moltes conseqüències que, naturalment, en l'estudi de reincidència no es recullen. Però un dels avantatges que té aquest sistema és que ens permet veure moltes coses. Només un indici, fixeu-vos aquesta fletxa, aquest bucle que té cada un dels nivells que ens indica què és el que passa quan els interns passen per la presó amb el seu nivell de risc. I el que veiem és que els que tenen un nivell de risc baix, el 89% no van modificar el seu nivell de risc pel pas per la presó. Això ens podria donar temps a discutir-ho, però és una evidència molt important, sobretot si la comparem amb el fet de que la meitat dels que tenien risc mitjà van variar el seu risc en el pas per la presó i que un 36% dels de risc alt van també modificar el seu nivell de risc. Per tant, l'observació del risc canvi no només és tenir una confirmació del que s'esperava, i és que realment la qualificació del risc permetés fer una predicció que s'ha complert, sinó també veure el dia a dia com aquest nivell de risc ha variat. I francament podem dir que aquest és un element que els que hi van confiar en el seu moment, i jo m'incloc naturalment, pues, tenim la satisfacció de veure que els resultats són prou importants. No obstant, l'ús del risc canvi, com és natural, ha introduït moltes modificacions en el dia a dia i ens permet comparar breument dos realitats. Per una banda, el risc canvi té molts tipus de factors de risc, uns quants d'ells que són dinàmics i els que mostrarem en aquesta pantalla que veieu a continuació. Per exemple, les persones que estan a la presó, doncs al llarg del seu temps poden canviar la seva situació en relació als recursos econòmics, a l'abús de drogues. I el que hem vist és que aquests factors realment mostren canvis, però quan comparem entre centres penitenciaris les valoracions, trobem alguns dubtes que es fan pensar sobre la qualitat de l'aplicació. De fet, si pots obrir tota la pantalla, veurem cada un d'aquests codis, vol dir un determinat centre penitenciari, veiem com apareixen diferències significatives en la qualificació d'aquests factors de risc, el qual ens dona una indicació entorn a que els canvis que els interns mostren es detecten, però no amb la mateixa validesa a tots els centres, i això pot tenir que veure amb derives en l'ús del protocol del risc canvi i també en l'estabilització d'aquesta pràctica. En la següent transparència, en canvi, tenim un resultat molt més important per entendre fins a quin punt els diferents centres penitenciaris fan unes valoracions que poden tenir repercussions sobre la valoració del risc i que ens indiquen la necessitat de millorar en la qualitat de l'aplicació d'aquest protocol. En aquest cas tenim quatre grans factors de risc que són estables, que no haurien de mostrar canvis. En canvi, veiem com realment en alguns centres penitenciaris sí es mostren diferències significatives, en altres no es mostren diferències significatives, el qual ens indica que l'aplicació d'un nou protocol no és algo que es pugui resoldre simplement amb la decisió i l'automatisme, sinó que això ha comportat un canvi en la pràctica professional i això realment és una dinàmica que cal millorar, però afortunadament a partir de l'estudi de reincidència, que us convido a mirar a fons, veureu com hi ha cosetes que ens donen moltes aproximacions a què cal modificar, què és fonamental, què funciona i què es podria millorar. Gràcies. Després també us han comentat que hi havia un altre canvi, que era la implementació de la gestió del risc i les evidències. Mirem ara el model RNR i quines han estat les, diguem, discrepàncies que hem trobat. Berta? Sí, com dèiem, a centres penitenciaris tenim cada cop més a l'utilització del model RNR, que ja ha explicat abans el doctor Cid i no tornarem a explicar, i hem detectat que els equips de tractament de centres penitenciaris encara els hi costa aplicar de manera eficient aquest model. Un exemple és la concessió dels permisos ordinaris, que és el primer pas per iniciar la cadena permissiva i de preparació per a la sortida. Doncs bé, hem trobat que un 36% de persones amb risc baix no van tenir cap permís ordinari en tota la seva condemna, tot i que el seu risc fos baix.
Si mireu les taxes de reincidència dels que no han tingut permisos, en vermell, front als que sí que han tingut permisos, en verd, fixeu-vos que els que no han tingut permisos doblen la taxa de reincidència en els d'alt risc i mitjà i fins i tot la tripliquen en els de risc baix. Fixeu-vos també que els d'alt risc que sí han tingut permisos tenen menys reincidència que els de baix risc que no han tingut permisos. El mateix passa, com anem una mica justos de temps, el mateix passa amb la concessió de permisos, el mateix que passa amb la concessió de permisos passa també amb l'accés al tercer grau, que els que no tenen accés a tercer grau tenen una reincidència superior als que sí tenen accés, i també passa amb els que accedeixen o no a la llibertat condicional. I això són tres exemples que hem mirat, però en realitat hem estudiat les 10 variables que veieu a la diapositiva, i centre per centre, i hem constatat que hi ha desajustos en l'aplicació d'aquest model RNR. Els resultats ens diuen que la gestió del risc respecte a aquestes variables és molt diferent en cadascun dels centres penitenciaris i les diferències són estadísticament significatives. Abans hem comentat que la taxa de reincidència ha baixat en els 12 últims anys, i en tots aquest temps hem pogut estudiar què serveix i què no serveix. Doncs bé, en aquest estudi hem trobat que la variable més influent i distorsionadora en la gestió del tractament penitenciari és el fet de que els interns tinguin expedients disciplinaris. Les persones que han tingut algun expedient disciplinari greu o molt greu tenen menys accés a les eines de preparació per a la sortida. És a dir, tenen menys permisos, menys sortides en tercer grau, menys accés a la llibertat condicional que els que no han tingut expedients disciplinaris, malgrat que la predicció del risc de reincidència fos baixa. Els professionals de centres penitenciaris tendeixen a creure que tenir un mal comportament dins del centre implica necessàriament reincidir quan es surt, la qual cosa no és certa, segons ens demostren els nostres estudis. També hi ha la concepció que les sancions reglamentàries no són suficients per modificar la conducta de l'intern i que, a més, cal endarrerir l'aplicació de les eines de preparació per a aquesta sortida, però els resultats obtinguts, novament, contradiuen aquesta percepció. Les persones amb expedients disciplinaris, però que tenen un risc baix o mitjà, que han accedit a les eines de preparació per la sortida o beneficis penitenciaris, redueixen a la meitat la taxa de reincidència respecte als que tenen el mateix risc i que no han accedit a aquests permisos penitenciaris. D'altra banda, hem vist en altres estudis que hem fet en el centre d'estudis que els interns, quan veuen que els seus companys comencen a sortir, també redueixen a la meitat el nombre d'expedients disciplinaris. Això ho podem consultar en l'estudi que vam fer amb els companys de Quatre Camins sobre avaluació de la conducta violenta, i l'estudi està publicat al web i ara les nostres companyes pengen en el xat del Zoom la referència per qui ho vulgui consultar. A l'estudi també han trobat alguns efectes iatrogènics, és a dir, praxis que provoquen l'efecte contrari del que es busca. Praxis que no aconsegueixen reduir la reincidència, sinó que aplicar-la la fa augmentar. Carles, ens en defineixes algunes? Sí, seguint amb el que explicava la Berta, i mirant específicament els casos de baix risc, que recordem tenen una taxa de reincidència del 11%, doncs tornem a confirmar el que acabem de dir, i és que el fet de donar més importància al fet d'haver comès faltes disciplinàries, el fet de tenir expedients disciplinaris que al nivell de risc avaluat, això el que fa és provocar més reincidència, taxes més altes de reincidència. Aquí ho podeu veure. Dèiem abans, els que tenen expedients disciplinaris, tot i ser de baix risc, el 40% no arriben a tenir permisos i només un terç arriben finalment al tercer grau. Però si ens fixem en el tercer grau, veurem que la diferència entre arribar al tercer grau o no arribar per aquells interns, recordo, de baix risc que han tingut expedients disciplinaris, està en que si no arriben al tercer grau la taxa és del 27,4%, si tenen tercer grau és del 14,1% i si a més tenen la llibertat condicional podem arribar fins al 4,7%. Mateix passa amb el tractament. Insistir en que els interns de baix risc facin tractament especialitzat dintre de la presó, pel fet d'haver tingut expedients disciplinaris o per altres raons, el que fa és incrementar la reincidència, com veiem aquí a les dades a la part dreta. 26,2 per 15,4. Això, l'efecte del tractament indicat per casos de baix risc,
ho veiem més clar quan analitzem, quan avaluem els penats per delictes de violència de gènere. Aquí veiem què passa quan portem a fer tractament a interns de baix risc o risc mitjà i els barregem amb interns d'alt risc. La reincidència puja. El que veiem aquí és que aquells interns penats per violència de gènere que han fet el programa de tractament tenen taxes més altes. Programa de tractament, insisteixo, dintre de la presó, tenen taxes més altes de reincidència. I per últim, i també s'ha comentat, però tornar a destacar aquesta idea, hem vist que la demora en l'execució de les condemnes té un cost molt important pel que fa a la reincidència. Aquells interns que tornen a entrar per acabar de complir condemnes per delictes que eren anteriors a la condemna base, tenen una taxa de reincidència del 61,9%. I després veure que hi ha dintre del nostre estudi un grup de penats multireincidents, que són 1.200 interns multireincidents pel que fa a causes judicials, que acumulen més de 15.000 expedients judicials, el que ens porta a la conclusió de que potser no hem trobat la millor manera de reduir o de tenir la carrera delictiva d'aquests casos. I arribem al final ja amb el recull de propostes o reptes de futur. Comença tu, Carles. Respecte a la gestió penitenciària, què podem dir? Bueno, dir el que jo crec que ha quedat clar aquest matí, i és que hem d'apostar pel medi obert. La reducció de les reincidències, totes les dades que hem donat, ens porten directament a aquesta conclusió. També que recordem que hi ha un 70% de casos que tenen una taxa de reincidència... Perdó, hi ha un 70% dels casos que tenen un risc baix de reincidència. Això ens porta a concloure que la classificació inicial en tercer grau hauria de ser la mesura per defecte amb els casos de baix risc, per tot el que hem explicat fins ara. I que, en tot cas, aquesta valoració, aquesta classificació s'hauria de modificar quan hi ha evidències molt contrastades que ens diuen que, a part de l'avaluació de risc, hi ha algun factor que ens aconsella que durant un temps estigui a la presó en règim ordinari. I després, pel que fa a l'efectivitat a l'hora de reduir la reincidència i el medi obert, aconsellem, perquè així ho hem constatat, aconsellem que els equipaments penitenciaris siguin equipaments petits, amb unitats petites, pròximes al territori on viu la persona, integrades al territori i amb bones comunicacions i ben comunicades amb els territoris i amb la comunitat. Respecte a la intervenció amb els infractors, què podem dir, Antonio? Micro. Gràcies. Tenir aquest indicador ens permet de manera constant saber com està funcionant el tractament. I dit d'una manera molt breu, també per resumir, podem concloure que l'aplicació massiva dels tractaments als centres penitenciaris està mostrant efectes, sobretot perquè podem observar quin és l'efecte moderador del risc. A través de valorar el risc hem vist aquests efectes una mica paradoxals que ens indiquen la necessitat d'emfatitzar la individualització del tractament a partir de les variables del model RNR. De fet, amb el risc canvi podem valorar la primera i això ens indica fins a quin punt aquesta intervenció tan important com és el tractament té una eficàcia demostrada i podem augmentar-la encara més si ho fem de manera eficient. Respecte a la formació i a la innovació, Berta, quines serien les propostes? Hem d'aconseguir extreure de manera automàtica la taxa de reincidència anualment per poder mesurar de manera més eficient i ràpida les polítiques penals i penitenciàries del departament. No pot ser que a aquestes alçades del segle XXI encara ho haguem de fer de forma manual i extreure les dades principals per la deficient fiabilitat de les extraccions automàtiques. Respecte a la formació, cal revisar els criteris que sostenen les evidències de les variables. Si bé es recomana fer-ho de forma quirúrgica, centre per centre i amb supervisió de casos.
Es recomana formar un equip de persones expertes en l'avaluació del risc que tinguin capacitat per orientar els companys que hagin d'omplir el risc canvi, sobretot l'inicial, perquè hem comprovat que si el primer risc canvi està ben orientat, la resta de revisions són més fàcils i l'orientació del cas resulta millor. I es fa imprescindible una formació inicial i d'acollida que integri els nous professionals que entren a centres penitenciaris. Respecte a la coordinació entre les administracions implicades? Sí, cal garantir la interoperabilitat entre els sistemes informàtics de presons i jutjats. És necessari que el canal de comunicació estigui preparat per donar alertes automàtiques als operadors jurídics responsables, als jutjats d'execució penal i a les presons, de manera que ambdues administracions siguin conscients en temps real quan un intern està pendent, a punt de sortir i té alguna causa pendent que hagi de complir perquè ho faci abans que surti de la presó. Hem vist, ja m'ha explicat, que la pena de presó per un delicte anterior és el màxim potenciador de la reincidència posterior. Per tant, facilitar una bona gestió prèvia facilita el desestiment i probables reincidències. I per últim, respecte al Codi Penal i a les reformes necessàries, el primer que diríem seria que... Sí, el primer que proposaríem seria modificar la regulació actual de la llibertat condicional per tal de promoure la seva aplicació als interns. Partint dels resultats de l'estudi, és vital afavorir una incorporació esglaonada a la comunitat, al retorn, no?, al medi obert, i el que fa l'actual regulació, que determina revocacions de la llibertat condicional pels incompliments de les regles de conducta i que sotmet a supervisió als interns per períodes de temps extensos, suposa un desincentiu molt important pels propis interns i redueix l'aplicació pràctica de la llibertat condicional. Per tant, els caldria retornar al model, al que era el model anterior, que la llibertat condicional sigui efectivament un quart grau de compliment i afavorir d'alguna manera aquest trànsit paulatí, pautat, cap a la llibertat i cap a l'excarceració. En segon lloc, respecte als multireincidents, que d'alguna manera és el que hem treballat, no?, amb l'Àfrica, més que propostes o reptes, el que voldríem és llançar una sèrie de qüestions, i escurçaré respecte al que teníem previst, però una sèrie de qüestions o de reflexions, perquè si el que volem és arribar a un model que sigui més útil, més efectiu, més eficient, doncs hi ha algunes coses que ens les hem de plantejar. En primer lloc, la major part de supòsits de furt que arriben als tribunals acaben sent casos en els quals es detecta el delicte que s'està cometent al furt mentre aquest individu encara no té disponibilitat sobre allò que està sostraient, no?, sobre aquell objecte. Què vol dir això? Vol dir que quan arribi als tribunals acabaran castigant aquesta conducta com una tentativa de delicte. I la tentativa de delicte suposarà una rebaixa d'un o dos graus respecte de la pena, no?, que hem vist abans que està prevista en el tipus penal. Què vol dir amb això? Doncs que per molt que el legislador mantingui aquesta idea d'incrementar les penes, sobretot per la banda alta, si això arriba als tribunals i és una tentativa, la pena que finalment s'imposarà serà una pena curta de presó, i el temps que aquesta persona ingressi a un centre penitenciari no tindrem temps de fer una intervenció amb aquestes persones, perquè s'acabarà abans el temps de compliment. En segon lloc, creiem que és important fer una reflexió respecte a quin és el sentit d'imposar una pena de multa per un delicte de furt, i sobretot quan es tracta de persones que, segurament l'únic ingrés econòmic que tenen és el que deriva de la seva activitat delictiva. Per tant, el missatge que enviem és incoherent i, si no, fins i tot pervers. Potser el legislador s'hauria de plantejar per aquests casos, no?, pel delicte lleu de furt, si més no, i potser també pels altres, preveure alternatives a la multa. No suprimim la multa, però que hi hagi altres opcions sancionadores, perquè no haguem de recórrer sempre a la RPS i, per tant, als ingressos curts a presó. En tercer lloc, ens preguntàvem, quan realitzàvem aquest estudi, doncs, a qui va efectivament dirigit aquesta reforma penal, no? Té eficàcia dissuasòria incrementar aquestes penes, o no acaba sent sinó una mesura de cara a la galeria per acontentar els sectors que continuen fent pressió sobre el legislador? De fet, la literatura científica ha posat de manifest que aquests ingressos curts a presó per persones que tenen uns dèficits molt importants de socialització, doncs acaben sent un impàs a la seva vida, un moment de descans, de l'agitació i del perill que comporta la pròpia vida al carrer. Però, en canvi, no permeten una intervenció o un acompanyament a aquestes persones per treballar aquests factors de risc que influeixen en la seva conducta delictiva. En quart lloc, considerem que
vista l'escassa efectivitat de la pena de multa, de la responsabilitat personal subsidiària, de les estades curtes, no? Dels internaments curts a presó, ens convé pensar com introduïm penes, mesures que es compleixen a la comunitat, a medi obert, diguem-ne com vulguem, no? Perquè evitem aquests ingressos a presó que al final acaben comportant, no?, influint encara en aquestes reincidències. I per acabar, un altre factor que creiem que és important en l'àmbit de la delinqüència patrimonial no violenta és la vinculació que hi ha, no en tots els casos, però sí en alguns, amb la criminalitat organitzada. En aquests casos, quan hi ha criminalitat organitzada, la tasca judicial i la tasca policial, sobretot, ha d'anar orientada a identificar els individus que dirigeixen aquestes operacions. A més, caldria també detectar els casos en els que la delinqüència patrimonial implica persones que en realitat són víctimes de conductes o d'un altre delicte, que és el delicte de tràfic de éssers humans, el delicte de tràfic de persones, i que en realitat són explotades per la via d'obligar-les a cometre aquest tipus d'activitats. Per tant, la prioritat en aquests casos és detectar aquestes persones i atendre adequadament el que no són, sinó processos de victimització. Moltes gràcies. Després d'aquest petit descans, tornem i reprenem el programa tal com el teníem previst. En aquesta segona part ens fa molta, molta il·lusió tenir una primera ponència del doctor Raül Romeva i Rueda. Aquí donem la benvinguda al centre. Doctor Raül Romeva i Rueda, doctor per partida doble, és economista, doctor en Relacions Internacionals i Ciències de l'Educació i l'Esport. Alhora és escriptor, analista i polític català. Ha treballat a la UNESCO, a Bòsnia i Herzegovina, com a responsable del programa educatiu i de promoció del programa de cultura de pau. Ha estat professor d'Unió Europea i Relacions Internacionals de diverses universitats, investigador sobre pau i desarmament al Centre UNESCO de Catalunya i coordinador de campanyes de desarmament i prevenció de conflictes armats d'Intermón Oxfam. Ha escrit diversos llibres sobre com reformar el sistema penitenciari i la seva segona tesi doctoral, que justament va fer mentre complia condemna en diverses presons, du per títol Esport i activitat física als centres penitenciaris de Catalunya, una mirada axiològica a través del republicanisme cívic. Ens fa molta il·lusió, deia al principi, la presència d'en Raül Romeva avui aquí, doncs perquè considerem especialment escaient en una sessió com la d'avui, en la que reflexionem al voltant de la taxa de reincidència, de desistiment, de diversos conceptes que han sortit en la primera part de la taula, doncs poder tenir un input, poder tenir una reflexió d'una persona que ajunta en si mateixa la capacitat acadèmica, l'experiència professional i els aspectes vivencials de tot el que hem estat parlant avui, que és un aspecte que, malauradament, moltes vegades, quan des de l'acadèmia o des de la pròpia organització parlem d'aquests temes, no tenim prou en compte. La seva presentació porta per títol el mateix que porta l'últim llibre, un dels últims llibres que ha publicat, que és A l'altra banda del mur, repensar les presons per millorar la societat. Doctor Romeva, quan vulgui. Gràcies d'entrada, bon dia, gràcies per la presència. Quan algú decideix passar una part del seu temps amb algú altre, doncs jo crec que el primer que s'ha de fer és agrair, perquè podríeu estar fent altres coses, que segurament serien molt més interessants i molt més divertides, i en canvi heu decidit venir aquí. Per tant, moltes gràcies per la vostra presència. I moltes gràcies també al centre per haver pensat en la possibilitat de que jo pogués tenir això, perquè això, un micròfon, és en aquests moments una de les eines més poderoses que tenim per transformar les coses, però també per entendre coses. Per tant, la possibilitat que et donin un micròfon sempre és quelcom que cal agrair. Jo podria fer aquesta intervenció molt ràpida. És a dir, si la pregunta de la sessió fos serveixen les presons, la resposta seria no, ja podríem marxar. Ja està, ja hauríem acabat. Si això fos una tertúlia radiofònica, ho acabaríem molt ràpid. Per sort, això no és una tertúlia radiofònica. I aquí hem vingut una mica a posar una mica més de matisos. Posem un altre matís. Si em preguntéssiu, les presons es rehabiliten així d'una manera genèrica? La resposta seria no. Podríem tornar a marxar. Ja està. Tampoc és així. És a dir, tampoc és tan senzill. No? El que passa és que fem la comparació amb els hospitals. Els hospitals curen, doncs, no sempre. No sempre.
hi ha una part que sí, hi ha una part que no. I, per tant, això no vol dir que haguem de prescindir dels hospitals i que no haguem de mirar els hospitals i no haguem de posar atenció als hospitals i que no haguem de fer tot el possible perquè els hospitals millorin la seva capacitat de curar, sabent que no ho curaran tot. Sabent que hi ha una part de la població que quan entri en un hospital potser no se'n sortirà. Ja ho sabem. Doncs amb el sistema penitenciari hem de fer la mateixa reflexió. La presó serveix? No, en genèric. Ara bé, quina presó pot ajudar? Quina presó pot servir? Serveixen tots els sistemes penitenciaris igual? El sistema judicial és el mateix per tothom i és el mateix per totes les situacions? No. Per tant, el que volem fer avui, el que m'agradaria fer avui, és una mica relativitzar. A partir d'un fet que, òbviament, és una experiència personal. A ningú se li escapa. Jo, el meu coneixement, diguem, de les presons és divers, i divers vol dir perquè les he conegut des de la meva vessant política i des de la meva vessant interna. Per tant, això em dona una mirada singular. Ni millor ni pitjor. Singular. Una mirada que molta gent que en parla no té i molta gent que té no en parla. I les dues coses són veritat. És a dir, hi ha molta gent que té aquesta mirada i que no en vol parlar, se'n diu estigma, i hi ha molta gent que en parla molt i senzillament no sap de què parla perquè no ha vist la realitat de la qual parla. I les dues coses són certes. Per això a mi m'agrada molt sempre començar les reflexions amb una cita d'una persona, diguem, prou coneguda, prou universal, i que, per tant, gens dubtosa de, per dir-ho així, ser secessionista, com alguns sembla que se'ns acusa, que és Nelson Mandela. Però la seva reflexió és un llibre d'una de les coses que vaig aprendre quan vaig començar a visitar, eufemisme, centres penitenciaris, en aquest cas a Madrid, era que el seu llibre, o un dels seus llibres, o el seu llibre Camí cap a la llibertat, és un dels llibres d'obligada lectura quan algú entra a la presó. És a dir, està a totes les biblioteques, de tots els mòduls, de totes les presons, pràcticament segurament de tot el món. I tothom se'l llegeix d'una manera o d'una altra. Jo també me'l vaig llegir. Però és important explicar que la seva reflexió és universal. És a dir, tu no pots conèixer una societat si no coneixes com viu la gent més desafavorida. I on està la gent més desafavorida d'una societat? En un centre penitenciari, en una presó, per definició. Per definició. Per moltes raons, ja hi entrarem. Però per definició, tu no pots jutjar una societat, tu no pots valorar una societat en funció de com viuen els barris alts. Ho has de fer en funció de com tracta la gent amb menys oportunitats. Això és el que et marca el criteri de si una societat és sana o no ho és justa o no ho és inclusiva o no ho és. Les presons. Per tant, és important posar-ho en el focus de qualsevol reflexió. Per tant, jo la faig servir també com a punt de partida. Quin és l'objectiu d'aquí? Mirar-la. Però compte, perquè mirar-la no vol dir veure-la, ja hi entraré. La presó està sotmesa a grans imaginaris. Això és un gravat, segurament moltes i molts de vosaltres coneixeu aquest artista, un artista italià, Giovanni Battista, que juga molt amb el dibuix i la perspectiva i la interpretació. Les coses no són realment allò que aparenten ser. I el que té gràcia d'aquest autor, jo us demano a tots que teniu tablets i mòbils i Googles, que busqueu Google Battista i veureu què vol dir. I ell té especialment interès en explicar la presó des d'un punt de vista gràfic amb aquesta complexitat que significa que no allò que veiem necessàriament és allò que és, o no allò que descrivim necessàriament és allò que volem entendre. I, per tant, és una manera molt gràfica d'entendre el sistema penitenciari en el seu conjunt. Es poden explicar aquestes coses de moltes maneres. Jo intento, clar, jo he fet una cosa, que si jo vinc de l'àmbit de les ciències socials, això és veritat, soc doctor en relacions internacionals i, en tot cas, soc segon doctor en ciències de l'educació i l'esport amb una tesi sobre les presons. Però és veritat que no vinc de l'àmbit de l'execució penal. Per tant, no vinc del dret penal. Jo, en tot cas, vinc del dret internacional, que és una altra cosa. Que és una altra cosa. Bé, en el meu cas han coincidit les dues coses, però és igual. El dret penal és una disciplina molt específica i molt concreta. No? Però intentes, quan fas xerrades, quan expliques les coses, buscar una manera de simplificar la complexitat perquè la gent sàpiga de què estàs parlant. I una manera de fer-ho és, per exemple, recorrent a les tres mirades de Langin i altres. Hi ha tres maneres de veure
el sistema penitenciari. Fixeu-vos que no parlo de presó, parlo de sistema penitenciari. La presó és una part, una eina, un element del sistema penitenciari que és molt més, que és molt més ampli. Hi ha la prospectivista. La prospectivista és aquella que creu, i que de fet hem sentit al llarg de tot el matí, una línia en aquest sentit, que és que les persones poden canviar. Les persones poden canviar. Hi ha moments a la vida que un pren decisions en funció de les circumstàncies, de la formació, del coneixement, de les eines que té. Si aquestes circumstàncies, aquestes eines, aquest coneixement canvia, la conducta, l'actitud pot canviar. Per tant, de què es tractaria en un món ideal? De dotar-nos, de dotar a tothom d'aquestes eines, d'aquestes oportunitats, d'aquestes circumstàncies que han de permetre canviar. Canviar perquè partim de la base que, per dir-ho així, delinquir no està bé. No està bé. Delinquir, en termes abstractes, delinquir. Després hauríem de definir què és el delicte. Perquè hi ha delictes que són delictes i que potser no haurien de ser delictes. No? Però, per tant, la prospectivista dona aquesta possibilitat. Hi ha una altra mirada que és la contractualista, que és hi ha un contracte social entre persona i ciutadania, o, perdó, entre persona i societat. Escolta, qui la fa la paga, punt. Ja està. Tu has comès una falta, punt, paga, six. El preu d'això és això. Tants anys de presó, tants diners de multa, punt, ja està, pagues. Ja està. I una vegada hagis pagat, doncs has pagat. Ja està. El canvi, això, va, això és relatiu, no té un interès menor. No, m'és igual, no m'interessa. I després hi ha la mirada ostracista. La mirada ostracista és les presons són necessàries per apartar de la meva vista aquella gent que em molesta. Les desferres, gent problemàtica, gent dolenta. Que, evidentment, la gent dolenta sempre és l'altra, mai ets tu, sempre són els altres. Tu mai ets el dolent, sempre són els altres que són dolents. Jo no me n'amago, defenso la primera mirada, la prospectivista, entre altres coses, perquè si no, no tindria cap sentit que fóssim aquí. Podríem fer altres coses, estaríem en una tertúlia, en una ràdio. Segur. Jo parteixo d'un principi també molt simple. Si tractes algú com allò que és, seguirà sent allò. I, de fet, n'hem sentit diverses referències al llarg del matí. Si tractes algú com allò que ha de ser o que pot ser, se n'acabarà compartint. És simple. És això ho sabem els qui són pares i mares. Si tu tractes el teu infant, la teva filla, el teu fill, de manera que és un desastre, que és un drop, que és un no sé què, al final acabarà un dia que es coserà. Perquè no li donaràs una altra opció. Perquè ja l'estàs condicionant a que sigui això i ell sap que el seu rol és aquest. Per tant, serà això. Si nosaltres tenim aquesta lògica amb lògica social, és exactament el mateix paràmetre. És exactament el mateix paràmetre. Per tant, la pregunta no és què ets, la pregunta és què pot ser. O què és interessant que siguis. O què és útil que siguis per tu i per la societat. Deia al principi, vull insistir, no és el mateix veure que visitar. Hi ha molta gent que veu les presons. De fet, hi ha molta gent que no veu les presons. Hi ha una prèvia, és no veure res. Llavors passes per les presons, amaguem-les, tapem-les, fem-les lluny, pintem-les, fem que siguin el més invisibles possibles. No les vull veure. Ni la presó ni el que hi ha per descomptat el que hi ha dins. Només faltaria. No vull veure els murs, imagineu-vos la púrria que hi ha dins. Hi ha gent que les veu. Està bé veure-les. De fet, durant aquests anys hi ha hagut molta gent que les ha vist. Una altra cosa és que hagi entès què són. Però veure-les les ha vist. Hi ha qui fa un pas més i les visita. I, per tant, vol creuar el mur i entendre què hi ha al darrere de la presó. I tot i que no pots veure tota, perquè la presó té molts compartiments, és com una ceba, tu vas obrint portes, una vegada vaig comptar, fins a 14 portes has de passar per des de la meva cel·la fins al carrer per poder accedir, per dir-ho així, a l'espai lliure, hi ha moltes capes que tu pots entrar i pots visitar fins a X. I finalment ja conèixer la presó. I aquí jo faig un autocrític. Jo he sigut 10 anys diputat al Parlament Europeu i com a diputat vaig visitar moltes presons. França, Itàlia, l'estat espanyol, Catalunya. I creia, diputat d'esquerres, ecologista, progressista, defensor dels drets i les llibertats, de la pau, creia que com que jo era un tio progre i un tio obert de ment i un tio allò liberal i anava pel món i visitava les presons i parlava amb els interns i amb els funcionaris i creia que sabia el que era una presó. Fins al primer dia que em van tancar la porta, presó preventiva, en aquest cas a Estremera, i vaig entendre que allò que jo creia que era la presó no tenia res a veure amb la realitat. Res.
no saps què és una presó fins que no la vius, no la veus. La consonant és important aquí, no és el mateix viure que veure. No saps què és una presó fins que no la vius, fins que no treuen les teves pertinences, fins que no et prohibeixen parlar amb la teva família, fins que no saps què passarà el dia següent, fins que no saps quin dia tindràs judici, presó preventiva. 4 anys a l'estat espanyol, eh? Fins a 4 anys. Això és una presó. La incertesa, l'arbitrarietat, l'abús, en molts casos, no sempre, en molts casos. Fins que no la vius, per molt que la visitis, per molt que la vegis, no la coneixes. Això és important, perquè justament el paper del que avui vull presentar té a veure amb aquesta necessitat de parlar-ne, de parlar-ne diferent, però de parlar-ne. Els anys de presó, una cosa que té la presó, clar, gairebé 4 anys de presó, 1.221 dies pres, dona per fer moltes coses, entre altres coses una tesi doctoral i diversos llibres. La voluntat de compartir amb vosaltres aquestes reflexions no és per compartir-les amb vosaltres aquí i la gent que ens està seguint a través de YouTube, és per compartir-les amb molta gent que no està aquí. És a dir, això per mi té valor, i que ningú s'ho prengui malament, no per vosaltres només, perquè el fet que estigueu aquí ja demostra que teniu un interès i que teniu una voluntat. I, per tant, això per mi ja és positiu. Té valor per fora, per tota la gent que està fora i que no està aquí. Per tant, explicar la presó, no la meva presó, no la presó que hem viscut els presos i preses polítics, sinó la presó com a institució, la presó que viuen, en el cas de Catalunya, al voltant de 8.000 persones preses, crec que és necessari i que és útil. Sobretot per canviar algunes percepcions, com jo crec que, de fet, les dades que hem vist ja ens ajuden. I, de fet, tampoc me n'amago. El que faig aquí és, en gran mesura, defensar el sistema que s'ha aplicat a Catalunya des de l'any 84 i, òbviament, l'evolució que està seguint. Com tot és perfectible, com tot és millorable, com tot el coneixement ens ajuda a evolucionar i allò que creiem fa 10 anys, potser avui ho fem diferent, no passa res, se'n diu aprendre, i això és bo. És mètode científic, és això, però al mateix temps també quan ho compares amb altres sistemes veus que és absolutament diferent. I en dono fe. Jo he estat a Estremera, he estat a Soto del Real, he estat a Lledoners, res a veure. Res a veure. Per molts motius. Res a veure. Res a veure. Per mi hi ha 3 problemes, i no me n'amago. De totes les institucions de l'Estat, a partir de la democràcia, crec, i ho dic amb tota franquesa, valgui la redundància, la que menys evolucionat és el sistema judicial. Amb diferència. Amb diferència. La carrera, l'activitat, els òrdens de sis... Amb diferència. Amb diferència. Hi haurà gent que no està d'acord, segur. Segur. Per això hem acabat on hem acabat alguns. Però això passa. Hi ha un populisme polític que, no ens enganyem, és creixent. No va a la baixa, va a la pujada. I ho hem vist aquests dies, ho hem vist aquestes setmanes, i té a veure justament amb no mirar, amb no voler veure, amb no escoltar, amb no sentir què diu la ciència. Això se'n diu populisme polític. I després, permeteu-m'ho dir, també hi ha un simplisme comunicatiu. Un simplisme comunicatiu que porta a explicar les coses de manera no simple, que està molt bé, simplista, que és diferent. Que és diferent. La simplicitat és bona, és necessària, és útil. El simplisme és perillosíssim. Perillosíssim. Hi ha una evidència, i no ho dic jo, ho diu Camus, que també en sap alguna cosa, de presons. Quan entres en una presó, els drets fonamentals es queden a la porta, cert. Hi ha un terme fonamental, que és arbitrarietat. El vaig aprendre el primer dia que em va venir a veure el meu advocat penitenciarista, Andreu Vandeneyde, i em va dir, vigila aquí. Perquè això no va de dret, això no va de justícia, això va de control. I el primer que has d'aprendre quan estàs a la presó és que les decisions no segueixen uns patrons, uns paràmetres, unes coherències. Hi ha un marge enorme per l'arbitrarietat, enorme, enorme. I això depèn del centre i depèn del sistema. Els centres, òbviament, tenen els seus marges d'arbitrarietat, però el sistema també. El sistema també. Perquè és interpretable, perquè les lleis són interpretables, perquè al final els jutges i les jutgesses són persones, els fiscals i les fiscals són persones, els advocats i els advocats són persones,
n'hi ha de millors ni de pitjors, n'hi ha de més professionals ni de menys, i n'hi ha amb una ideologia i n'hi ha amb altres ideologies. I els funcionaris i les funcionàries també són persones. I n'hi ha que veuen les coses d'una manera i n'hi ha que les veuen d'una altra. El gran risc, el gran problema i per la qual cosa jo defenso tot el que s'ha dit abans i per tant subscric fil per randa i faig meves totes les anàlisis i les incorporo a la meva reflexió, és que sempre que sigui possible hauríem d'intentar evitar entrar a presó. I no ho dic perquè sé. Faig alguns titulars que són tuits, si voleu, però que són volgudament provocadors. La immensa majoria de la gent que avui està complint pena a presó, des del meu punt de vista, faria molt millor a complir penes alternatives a la presó i seria molt més útil per elles i per la societat. Punt. Ja està. I, per tant, evitar que la gent entri a presó, que no vol dir evitar el compliment de la pena. Entre la llibertat absoluta i la impunitat i la cadena perpètua, diguem que hi ha una gamma, hi ha un marge de maniobra en el qual es pot treballar, i les evidències que acabem de veure, a mi em sembla que ho corroboren, és important. I un dels factors importants, un, no és l'únic, però un, és aquest. És l'estigma. L'estigma és justament allò que fa que sigui més recomanable que mai intentar evitar que la gent entri a la presó. Entre altres coses, perquè, fixeu-vos en una dada que no és menor, tu, quan ets pres, ho ets tota la vida, encara que hagis complert la presó, encara que hagis complert la condemna. Perquè tu pots ser pres o exprès. El prefix és menor. Són dues lletres, no té cap sentit. Tu tota la vida, jo tota la vida seré pres. Tota la vida seré una persona que ha estat a la presó. Tota la vida. En el meu cas, és relativament poc important. Com em deia un company de mòdul, que ho estava per altres motius, ell em va dir, diu, clar, a vosaltres us passa una cosa, a diferència nostra. Diu, a tu passar per la presó et revaloritza, t'aprecia. Jo no ho tinc tan clar, però bueno, d'altres coses, les conseqüències. Diu, en el nostre cas, sempre ens desvaloritza. Sempre. Sempre. I és el cas del 99,9% de la gent que passa per la presó. La presó, òbviament, és un estigma negatiu. A nivell professional, a nivell personal, a nivell emocional, a nivell sentimental, sempre, sempre, sempre. Ningú li ve de gust estar al costat prenent una cervesa amb algú que ha estat a la presó. Tant és el motiu, tant és si està justificat, tant és si allò era greu, és ha estat a la presó. I aquest estigma, òbviament, és una xacra absolutament, diguem, denunciable. Hi ha un altre element important. Avui en parlem molt, de la salut mental. Fantàstic, fantàstic. És un tema protagonista, sí. Una de les coses que em va sorprendre més quan vaig arribar a Lledoners va ser que, parlant amb l'equip mèdic de Lledoners, vaig preparant-me la tesi i els llibres, vaig demanar informació sobre quin percentatge de la població interna tenien per temes de, diguem, salut mental. Pensava que em dirien, bueno, no sé, un 15 o un 20%. Van dir un 70%. Dic, hòstia, què passa aquí? Que, òbviament, aquí hi ha una gamma enorme. Hi ha, des dels que hi anàvem, jo hi vaig anar, per demanar problemes de son, problemes de... No dorms. Les primeres nits no dorms. No dorms. Per molt conscient, per molt tranquil·la que tinguis la consciència, que la tens. Jo la tenia. Però no dorms. No dorms. Les primeres nits. És impossible. Penses en el que passa fora, amb la teva família, amb la teva dona, amb els teus fills. Amb què... No dorms. No dorms. Per tant, t'ajuden a dormir. Doncs, bueno, això ens passa una mica a molta gent. Jo hi vaig anar. Jo soc d'aquest 70%, com molta gent. Però no parlo d'aquests casos. Parlo d'aquells casos una mica més greus. Presó d'adults. Presó d'adults. Que per primera vegada, amb 30, 40 anys, diagnostiques un TDAH, una esquizofrènia. Vol dir que no l'has detectat abans. Vol dir que no ha estat en el sistema abans. Vol dir que no has tractat abans aquella realitat que l'ha comportat, en alguns casos, a fer coses que l'han portat a la presó. O pitjor, gent que està en el mòdul de salut mental, que penses, i aquestes persones què fan aquí? Quin sentit té que estiguin en una presó quan haurien d'estar en un centre d'atenció mèdica? Quina feina pots fer tu en un centre penitenciari amb determinats graus de necessitat i dependència vinculada a la salut mental?
per exemple. I tot això, en canvi, si nosaltres sortim i fora i fem una enquesta, així a la babalà, fem una enquesta d'aquestes radiofòniques a les tertúlies, i preguntéssim, estic convençudíssim de que la immensa majoria, d'una manera irreflexiva, digui, sí, aquest a la presó, aquell, poca presó que ha fet, a la presó. Populisme punitiu. La pregunta és útil per la persona, però sobretot per la societat, el populisme punitiu? La Constitució diu, ja sé que aquí tothom ho coneix, en tot cas, a determinats llocs on vaig no se sap, però és bo que ho sapiguem, hi ha molts centres penitenciaris que tenen en el seu frontispici, a les sales de recepció, l'article 25.2, on s'explica què són les penes privatives de llibertat i per què les mesures hauran d'estar orientades més a la reeducació i la reinserció social. No és per casualitat que la llei penal, que la llei del sistema penitenciari de l'any 79 és de les més progressistes d'Europa d'aquell moment. No és per casualitat. L'explicació, entre d'altres, és que moltes de les persones legisladores havien estat a la presó. Per tant, sabien el que era una presó. Per tant, quan van legislar, sabien una mica què significava allò que estaven fent. I això és important. Per tant, alguns que hem tingut la circumstància, no seré tan, diguem, agosarat per dir el privilegi, però sí la circumstància de viure la presó, crec que tenim la responsabilitat de fer aquesta tasca també per ajudar a la gent a entendre. Abans el doctor Cid esmentava Beccaria, Bentham, etc., tots els clàssics, Foucault, companyia, etc. Jo vull citar alguns clàssics de Beccaria quan parlem del càstig, i el càstig entén o s'entén que no busca eliminar el que ha comès, entre altres coses perquè, per desgràcia, per definició, si s'ha comès, s'ha comès, i en alguns casos és irreversible. En alguns casos potser no, però en alguns casos és irreversible, no el pots descometre, però sí que has de garantir que això no es repeteixi. Això sí que ho pots fer, això sí que t'ho pots plantejar. Això ho diu Beccaria, fa molts anys. Però hi ha un altre clàssic, em permetrà el doctor, que diu que el fet de castigar una persona a penes de presó, en lloc de suspendre la pena, augmenta més significativament la probabilitat que aquesta persona reincideixi en el futur. És igual, ho ha explicat molt millor del que jo puc resumir. Per tant, dono per bona també la seva aportació. Però en el meu cas, jo intento fer una altra aportació, sumar, afegir, aquest plantejament, que és el del republicanisme cívic. I aquí afegeixo altres noms, altres autors, que a mi em sembla que és bo conèixer, que és bo llegir, que són Philip Pettit, que són John Braithwaite, que són Anthony Duff, que a mi em sembla que fan una mirada també molt interessant el que significa el fet penitenciari. I una d'elles té molt a veure també amb el que s'ha explicat abans, que és la consciència de comunitat, la construcció de comunitat o la importància de la comunitat en la transformació personal i col·lectiva. Quan diu, per exemple, que la finalitat del càstig comporta la rehabilitació cívica. Què vol dir? Que en una república on tu ets un subjecte de drets i deures, quan tu passes per la presó i compleixes la teva condemna, quan en surts, has de tornar a tenir els teus drets i deures garantits. I això no passa. O no passa sempre. O no passa com hauria de passar. És evident, i la pregunta seria, hi ha algun model ideal? No existeix un model. Això de la presó no és com una pastilleta que tu te la prens i et cures. No ve així. No passa. Hi ha algun model perfecte que no? Tampoc hi ha cap hospital perfecte, com dèiem abans. No n'hi ha cap. N'hi ha que funciona millor, n'hi ha que funciona pitjor. Però perfecte no n'hi ha cap. És a dir, és impossible curar el 100%. I què? Això vol dir que hem de renunciar a intentar curar? El principi hipocràtic és claríssim. Primer, no fer mal. L'objectiu ha de ser curar. Que no ho podem aconseguir el 100% dels casos no és excusa per no intentar-ho en el màxim dels casos possibles. Però, malgrat això, hi ha un element important, que és que les dades, l'evidència científica, l'evidència empírica, ens dona moltes pistes de com s'ha de poder fer. I aquí jo em poso en el paper de decisor públic. I si a mi, com a decisor públic, em porten dos sobres, imagineu-vos que això és un joc d'aquests de la televisió, i em donen dos sobres, en un posa 20% i a l'altre em posa 60%. I em diuen, un és el 20% de la reincidència, l'altre 60% de la reincidència. Jo, decisió públic, vostè ha d'escollir un dels dos sobres. Vostè quin escull? Evidentment, no soc ximple, agafaré el 20%. Molt bé, enhorabona.
tot el que hem escoltat fins ara. Si vostè vol un 20% de reincidència, faci tot el que les dades li recomanen que faci. Si no, tindrà un 60% i ho haurà d'explicar a la societat. La investigació no suporta, i a mi aquesta dada em sembla absolutament fonamental, venint del món acadèmic, però també venint del món polític, la investigació no suporta, fins on jo sé, ja no sé que em digueu els experts el contrari, igual pot ser que m'hagi equivocat, però fins on jo sé, la investigació no suporta la teoria de la prevenció especial negativa. És a dir, que és millor tancar que no tancar. No, fins on jo sé, no es pot afirmar això. No es pot afirmar. Les dades que sabem que ho tenim no ho justifiquen. Països nòrdics, etcètera, bueno, les dades ja les hem vist i, per tant, aquestes són antigues fins i tot, s'haurien d'actualitzar, però les dades que hem vist avui són més noves. Els motius per la diferència entre un model i l'altre per mi em sembla que són evidents. La participació en la comunitat més alta, l'avançament en el pas del règim obert ajuda sempre, per tant, missatge pels jutges de vigilància penitenciari. Perdoni, no miro ningú, em sap greu perquè és que sé que n'hi ha un. Avançar el pas al règim obert és bo, ajuda a la persona i a la societat, fem-ho. En pandèmia, amb la Covid, vam viure, per mi, una de les situacions més vergonyants que es poden viure en un país, que és que malgrat que totes les evidències recomanaven justament obrir presons, aquí vam fer el contrari, vam tancar. I això és gravíssim des del meu punt de vista. I vaig acabant. La conclusió quina és? Una pregunta que em fan amb tota la mala intenció i que òbviament estic obligat a respondre. Però vostè estaria disposat a tancar la presó a que no existissin presons? Faig servir Angela Davis com a referència. En un món ideal, senzillament la presó no hauria d'existir. Ja està. No vivim en un món ideal. Per tant, agafo una altra referència, que en aquest cas és Braithwaite i Petit. Des de la perspectiva republicana està justificada la presó, i ho hem vist des del punt de vista de les dades també, en aquells casos en què la persona en concret, és un perill per la resta de la societat. Llavors està justificat que tu la treguis de la societat per preservar la resta de la societat. Està justificat en aquests casos, amb tot el respecte. En els altres, per mi, no ho està. Hi ha altres mesures molt més útils. Més útils. No dic moralment desitjables. El desig de venjança, cadascú que se'l cuini com vulgui. Parlo d'utilitat pública, parlo de bé comú, parlo de responsabilitat col·lectiva. La proposta que faig, simplement a títol de titular, perquè veieu que la feina està feta, 500 paginetes, és una tesi de les antigues, avui les tesis ja no es fan així, a dret encara es fan. Les meves dues tesis tenen 500 i pico pàgines, però avui es fa amb articles, es fa d'una altra manera, és igual. Però aquesta és una tesi en la qual jo faig una proposta que es basa en un principi. El comportament delictiu cessa, i això és Kirsi Godfredson, el comportament delictiu cessa quan hi ha un aferrament en persones de la comunitat. Crec que d'una manera o una altra, totes les persones que heu parlat abans ja ho heu fet, ja ho heu dit. Per tant, subscric el mateix en paraules que en aquest cas són d'aquests autors. Quan hi ha una participació activa en espais comunitaris, quan es comparteixen valors o quan es pren part conjuntament de la creació d'unes normes més justes. Quan tu ets un subjecte de drets i deures, tens menys incentius, desincentives, la temptació a cometre delictes. Quan tu ets, Bonguete, un delinqüent i et tracten com a delinqüent i tothom diu que ets un delinqüent, no tens cap incentiu a deixar de ser un delinqüent, perquè, a més, és molt més rendible. De fet, en alguns casos, és l'única manera que tens de tenir algun principi. Això és una proposta que simplement la deixo perquè sapigueu que està feta. La feina, bàsicament, consisteix en agafar, i amb això sí que faig una llança a tot el sistema. Per poder fer tota aquesta feina tractamental, no només cal obrir les presons, que també, i per tant facilitar el règim, per dir-ho així, la implicació en el règim obert d'una manera més ràpida i més dinàmica, sinó que hi ha eines. Una eina que jo he treballat i que en tot cas he pogut comprovar que funciona és l'esport i l'activitat física. L'esport i l'activitat física a les presons, mirant alguns dels responsables directes del departament en aquest àmbit, no vol dir tenir una persona que et doni la pilota de futbol perquè juguis a futbol i després t'enviï la cel·la. Això no és esport i activitat física en el centre penitenciari. És implicar, veure que l'esport i l'activitat física és una eina de tractament, tractamental. Òbviament, la proposta que jo faig en aquesta tesi, que no escriuré perquè són moltes pàgines, té a veure amb com fer-ho.
però simplement a títol de comentari. Hi ha autores, en aquest cas una autora britànica, psicòloga britànica, Mick, que d'una manera especialment, diguem, contundent, diu, hi ha tres coses en una presó, si tu et dediques al tema penitenciari, hi ha tres coses que has de vigilar molt, que no et passin. Compte amb no complir amb el règim de visites i amb el règim de, en fi, de locutoris previstos, perquè és alimentar, no la pau social, no, el caos. Compte amb no tenir menjar suficient, perquè és una font de problemes sempre. I compte amb tancar els gimnasos o que no hi hagi prou espais per fer activitat física i esportiva. Qualsevol d'aquests tres motius és motiu per un sideral considerable en un centre penitenciari. A partir d'aquí, jo faig la tesi, faig la proposta, etc. En tot cas, em sembla que pot ser útil. La meva reflexió, de manera absolutament, absolutament resumida, és que hem d'entendre la presó com a part d'un sistema. I en aquest sistema hi ha diversos actors. Hi ha el sistema judicial, o la part judicial, hi ha els actors judicials. Hi ha el legislatiu, el legislador, que és qui fa les lleis, que respon a les eleccions que cada quatre anys es fan, en aquest cas, en el Congrés de Diputats, Congrés i Senat, que decideixen les lleis, Codi Penal, etc. Hi ha l'executiu, que en aquest cas, en el cas de Catalunya, és el govern de la Generalitat, competències traspassades de l'any 84, també en el cas d'Euskadi des de fa uns mesos, i la resta, en el cas de l'Estat espanyol, és sistema de l'Estat i altres països. L'executiu, responsable d'executar, en el sentit polític i administratiu del terme. I hi ha un altre element, en aquest cas, que és el sistema mediàtic, el mitjà de comunicació, el comunicador. Clar, quan el comunicador fa de jutge, malament. Malament. Quan el jutge fa de legislador, malament. Malament. És a dir, i això ens estem trobant. Jutges que volen legislar, periodistes que jutgen, polítics que, diguem, fan de tertulians, que fan de comunicadors, malentesos, malament. Malament. Ho ha de fer la seva feina. El jutge ha de jutjar, la jutgessa ha de jutjar, el legislador ha de legislar en funció, òbviament, de dades, coneixement, formació, criteris, etc. L'executiu ha de gestionar i el comunicador d'informar. Informar, explicar la realitat. La realitat que hi ha, no la que imaginem que pot haver-hi. Per tant, la possibilitat que avui em doneu un micro a mi em sembla absolutament rellevant, la voluntat de poder fer d'altaveu a tot el que s'ha explicat abans, a mi em sembla que és determinant. Clar, quan tu escoltes la ràdio, venint cap aquí, escoltes la ràdio de determinats posicionaments i arribes aquí i et donen les dades, que per cert no són dades noves, són actualització de dades que ja teníem més o menys treballades fa temps, te n'adones que hi ha alguna cosa que no funciona. T'adones que hi ha alguna cosa que funciona, perquè la informació que arriba a la societat no és la que la ciència en aquests moments treballa. Alguna cosa falla. El connector, la comunicació, falla. Per tant, jo no sé si algú d'aquí ve de l'àmbit de la comunicació i no sé si alguna de les persones que ens estan seguint a través de YouTube o d'on sigui ve del món de la comunicació, però un prec. Un prec. Convideu aquesta gent a parlar d'una punyetera vegada, perdoneu l'expressió, en els àmbits de debat i de reflexió pública. Perquè és insuportable escoltar determinats debats, escoltar determinades simpleses, quan tenim dades objectives, serioses, que demostren fets fefaents i que podrien ajudar molt més que determinades tertúlies a afrontar determinades realitats complexes. Aquest és el missatge. El meu paper és aquest. El meu paper és aquest, no pot ser un altre. Jo no vinc de l'àmbit de l'acadèmia penal, vinc d'una altra, però vinc d'una altra experiència, i a mi em sembla que hem de ser molt rigorosos i molt rigorosa a l'hora d'explicar les coses com són. Per tant, jo amb això ho deixo i, òbviament, agraeixo molt la possibilitat de poder compartir aquest espai amb vosaltres i, òbviament, el compromís de poder seguir treballant en la vostra línia. Moltes gràcies.
Moltíssimes gràcies, doctor Romeva. Convido a la resta de persones que han de pujar a la taula. Començarem amb una, penso que molt esperada notícia, i és que el nostre benvolgut amic Amant li han donat l'alta a l'hospital i està descansant a casa amb la família, i us envia una abraçada i un agraïment a tots vosaltres. Bé, estava previst que dediquéssim una hora en aquesta taula rodona i no ho qualificaré de dir que la voluntat de recuperar temps, perquè s'ha fet el que s'havia de fer, però ho intentarem fer en mitja hora, també per efectes de cansament i per efectes doncs, de poder acabar a una hora més o menys raonable. Aquí tenim una combinatòria de tres aspectes, unes diferents preguntes que han anat apareixent al xat a mesura que anaven fent intervencions, la possibilitat que tenim de que alguna de les persones que esteu avui a la sala adreceu alguna pregunta a la taula i alguna reflexió prèvia que com equip ens havíem plantejat el poder-la compartir. Mentre us animeu, avanço una de les preguntes que n'ha aparegut al xat, que va adreçada al doctor Cid, que alguna de les persones que estaven remot hi veu una similitud entre el que s'ha explicat del model de l'assistència amb les pràctiques restauratives, pel fet de la vinculació amb els suports de la persona, familiars, amics, així com amb la implicació de la comunitat. Des d'aquesta perspectiva, primer, si hi ha una coincidència amb aquest paral·lelisme, i segon, si considera que la introducció d'aquestes pràctiques seria un element potenciador a nivell de rehabilitació penitenciària. Bueno, gràcies per la pregunta. Sí, existeix una connexió entre la part de, diríem, la justícia restaurativa i el desistiment, en el sentit, sobretot si la justícia restaurativa té una dimensió no només dirigida a solventar el conflicte, sinó també a intervenir sobre una dimensió de futur. És a dir, si aquesta dimensió la té, i quan dic dimensió de futur vol dir una dimensió de futur cap a la col·lectivitat per descomptat, cap a la pau social, cap a la víctima, però també cap a l'infractor. És a dir, si en la justícia restaurativa s'inclou el que significa dir com aquest infractor que ha comès aquest delicte deixarà de delinquir. Si té aquesta dimensió, existeix una harmonia gran entre la justícia restaurativa i la desistiment. Si no la té, llavors potser. Aquesta seria potser la resposta que donaria. Gràcies. Una de les preguntes que a priori havíem pensat, o un dels temes que havíem pensat adreçar a la taula, és un tema que pot donar lloc a una certa controvèrsia. No? Els sistemes d'avaluació de risc, l'ús d'algoritmes, sovint són qüestionats des del punt del perfil de l'etiquetatge de les persones i per falta de transparència. Què en penseu sobre l'ús? I és curiós perquè en el xat hi ha dues observacions que fan referència precisament a companys, potser de l'àmbit de la direcció penal, no ho sé, en què se senten encuriosits com s'ha deslligat el fet de la valoració del risc amb els expedients disciplinaris o amb el comportament dintre de la presó, i s'ha considerat com es pot valorar una persona de baix risc i que al mateix temps hi hagin expedients disciplinaris. Doncs, barrejant una mica aquestes preguntes que ens venen al xat i aquesta reflexió, ens agradaria conèixer la vostra opinió sobre l'ús d'algoritmes i aquests potencials riscos. Què teniu a dir sobre això? Bueno, m'avenço a donar una resposta que té a veure amb dues coses diferents. Una és una creença molt extensa, també entre professionals, el qual sempre és un punt més preocupant que entre l'opinió pública o les persones que no es dediquen. Tenim com a idea de que el comportament que fem, delictiu, no, és un reflex de com som. I aquesta és una idea que fa que es traslladi molt fàcilment les categories. No? Aquesta persona és un delinqüent, és dolenta, és antisocial o al revés. No? Però el comportament sempre és circumstancial.
i canvia no només, això ja està més que demostrat, no? Tothom té un registre de possibilitats que fa que et puguis comportar d'una manera o altra en funció de les circumstàncies. Per tant, el fet de que algú faci un fet no determina, de vegades molt greu, no determina el seu futur. I això és el que enllaça amb la segona part. Llavors, què és el que determina? Perquè la pregunta sempre està en clau predictiva. Si algú ha fet una cosa, la preocupació, ho deia el doctor Romeva, és que torni a fer-la, no? I aquí sí que és on realment hem avançat molt. I hem avançat fins al punt de que diem, depèn de moltes coses. I aquestes coses són complicades. I afortunadament, per resoldre aquesta complexitat, han sortit els algoritmes, que al final no són més que eines que ens ajuden a combinar informacions. És a dir, no hi ha cap predictor del futur que permeti, encara que un miri cada dia l'horòscop, no?, per saber com li anirà, això està molt bé, però ningú sap què pot passar i què pot fer una persona. Potser fa 3 anys, o quan hi havia la pandèmia, tothom sabia que les coses anirien malament. Déu-n'hi-do. Però si haguéssim preguntat si hi haurà guerra a Ucrània, molt probablement ningú hagués dit, bueno, potser Putin ho sabia, però ningú estava preocupat intensament per això. Podem mirar l'hemeroteca, no? El que pot passar en el futur ningú ho sap. Però sí que hem avançat molt, i si no mireu el xat GPT, com es poden construir tesis fetes sense saber res, simplement combinant paraules. Això per psicòlegs hi significa molt, però ara no vull entrar aquí. Per tant, en resum, el fet de que algú sigui d'una manera no determina el que faràs en el futur. Depèn molt de les circumstàncies. Ara, això sí, ara sabem molt i tenim molta informació. Bueno, el risc canvi és un exemple. El risc canvi ens diu, mira 43 factors i intenta estimar el risc de que passi una cosa. Fins ara la idea era, què ha fet aquest senyor? Ha fet això, ho tornarà a fer? Home, naturalment hi ha moltes més coses, no? Aquesta seria una mica la resposta, però no extendrem més. Algú vol afegir alguna cosa? Sí, jo m'agradaria, sempre faig, quan surt això, agafo l'exemple de salut, no? És a dir, quan algú té tos i primer que fas és t'automediques, agafes unes pastilles i proves si en marxa, ¿vale? Si ja no en marxa, vas al metge. I el metge està analitzant símptomes. I el primer que intenta fer és una avaluació, un diagnòstic. Però si amb els símptomes no se n'en surt, el primer que farà serà proves. I aquelles proves determinaran que tinguis pues unes característiques, diran una situació, i al final arribarà a una conclusió de aquesta persona necessita aquest tipus de tractament. Però no l'aplicarà, el discutirà amb el pacient. Li dirà, escolta, jo crec que potser aniria que fessis això, però això té conseqüències secundàries, perquè t'estic plantejant una quimio, fixa't, i això tindrà això. Llavors, hi ha un equilibri entre la raó i l'emoció. I es pren sempre en funció de que tu has tingut un diagnòstic, un coneixement previ a aquesta situació. A la presó, us podem dir als que sou operadors jurídics que el tenir expedients disciplinaris no té res a veure en el que farà aquest senyor en el futur. I això, el que hem descobert, que condiciona molt l'actuació en els permisos, en el tercer grau, no ho pot fer, perquè l'evidència ens està dient que no té aquest component casuístic. Ja hem dit que nosaltres no podem atribuir que la presó estigui millorant a que hi baixarà la taxa. No ho podem atribuir. Però el que sí podem fer és dir-vos clarament que una persona dintre de la presó pot tenir algun expedient disciplinari i després el 60 o el 70% no reincidirà. Si a sobre tenim una eina que ens està dient que aquell risc és baix, la presa de decisions d'aquesta, que us hi dic, entre el raonament i l'emoció és fàcilment explicable a un jutge de vigilància penitenciària, i el nivell de risc i les conseqüències de no tenir una reincidència són molt més efectives, des del punt de vista dels estudis que portem fent ja fa molts anys. En el xat hi ha una pregunta que lliga amb un dels temes que també s'han destacat, que és el tema de la multireincidència i les possibles alternatives per reduir-la. I es fa una afirmació o es pregunta, no és possible ja aplicar en els casos de responsabilitat social subsidiària imposar ja TPCs o altres mesures penals alternatives?
que d'altra banda faciliten la integració del penal a entitats comunitàries i l'assignació d'un referent professional? Sí, aquesta sempre. Sí, de fet està previst, és a dir, en el cas d'un impagament d'una multa, i això el que comentàvem abans és que és una qüestió doncs, que apareix freqüentment quan estem parlant de delinqüents patrimonials no violents que cometen un delicte lleu de furt i que per tant se'ls imposa una pena de multa, en cas de no pagar aquesta multa, el que preveu l'article 53 del Codi Penal és que es recondueixi la responsabilitat personal subsidiària. Responsabilitat personal subsidiària no significa automàticament un ingrés a presó, perquè el que preveu l'article 53 és que en cas de delictes lleus es pugui també fer ús dels treballs, es puguin aplicar treballs de benefici a la comunitat, es pugui imposar una pena de localització permanent i, de fet, en l'estudi el que dèiem amb l'Àfrica Cruz és que és una via que s'hauria d'explorar més encara per part dels jutges, però alerta, perquè això ens serveix només pels casos de, en cas de delinqüència patrimonial, furts lleus. Si això ja, no?, per l'aplicació de la multireincidència, doncs passa a ser un furt menys greu, doncs aquestes opcions que es plantejaven ara des del xat ja no hi són, ja queden tancades. Quedaria oberta la porta a la suspensió d'aquesta privació de llibertat, però en el cas de multireincidents doncs, també és molt complicat perquè la suspensió requereix que hi hagi pocs antecedents, no? Són primaris o amb pocs antecedents. Per tant, seria difícil també deixar en suspens aquesta pena. Però en tot cas, des de l'àmbit judicial, nosaltres a l'informe fèiem una proposta, una exploració de propostes, no? Vist el problema que es plantejava amb la multireincidència, exploràvem propostes, en tot cas, pel debat i perquè si continuï treballant d'ara en endavant, tant des de l'àmbit normatiu com des de l'àmbit judicial com des de l'àmbit de l'execució penal. I aquesta era una de les que formulaven amb l'àmbit des de l'àmbit judicial. Doncs explorar totes les possibilitats que la llei penal, la llei penitenciària, dona als magistrats i magistrades, jutges i jutgesses perquè no es vegin abocats, perquè no hi estan, a fer sempre ús o a recórrer sempre a l'ingrés al centre penitenciari i altres opcions. Sembla que el doctor Cid volia afegir una cosa. En la línia de la Núria, jo diria, Núria, que potser estaria pensar en la possibilitat, com ja tenim a la justícia juvenil, per exemple, de que la llibertat vigilada, el que la justícia juvenil diu la llibertat vigilada, que seria la tal, fos una pena directa. Possibilitat de que el jutge imposés pena directa i llibertat vigilada, perquè en aquests casos és indiscutible que la multa, no, com tu has explicat molt bé, no funciona, la presó curta no funciona en lloc d'Europa, vull dir, no serveix, i per tant la idea és dir, bueno, doncs tracta-ho en la comunitat, i aquí també lo del risc, que deia l'Antonio, és important, vull dir, caldrà una visió més intensa, vas a un tipus de, jo no diria supervisió intensiva, que no és dolenta la paraula, però sí, en alguns casos requerirà una rehabilitació intensiva. Indiscutiblement això complicarà la tasca a la comunitat, perquè vull dir, tindràs, però és la manera. És a dir, aquesta és la via i tractar de treballar amb aquestes persones però amb un pla de reinserció potent, però obliga a concebir el que en la justícia juvenil ja hem fet, que és que, bueno, i que tots sabem com funciona amb aquesta via escalonada, no? Primer la mediació, després i el servei al comitè, i finalment la llibertat vigilada com a pas previ. Pues, jo diria que una mica aquesta idea crec que estaria a nivell legislatiu, això òbviament no depèn aquí d'aquest foro, però no sé què et sembla, tu que saps més d'això. No sé més que tu. Sí, de fet, la idea de reconduir aquests casos, no?, perquè puguin ser tractats a la comunitat o en medi obert, funcionaria en diverses etapes. Per a aquells individus que no requereixin una intervenció tan intensiva, doncs la multa no té sentit, ara, no? Ho hem comentat reiteradament. Per tant, poder optar a un model tipus probation anglosaxona, no? Que hi hagués diverses mesures de compliment a la comunitat i que el jutge doncs, o la jutgessa pogués escollir aquella que fos més adequada, seria interessant. De fet, TBCs, localitzacions permanents, fins i tot prohibicions d'acudir a determinats llocs on hi hagi un risc que es reiteri amb la comissió del delicte podria ser interessant. Per altra banda, i abans d'arribar a la llibertat vigilada, llibertat condicional, que la llibertat condicional ho hem reclamat abans també, no? Quan exposàvem els resultats de l'estudi, que sigui una realitat. I en aquesta llibertat vigilada pot haver, perdó, en aquesta llibertat condicional pot haver-hi també un acompanyament o unes mesures que permetin doncs, acompanyar o fer un seguiment d'aquest individu. I finalment, la llibertat vigilada entenc que tal com la tenim actualment regulada com a mesura de seguretat d'execució postpenitenciària, doncs no ens hi cap. Podríem fer cabre de la referenda, però actualment està molt pensat per supòsits de delictes contra les persones,
però per què no? Ens ho podem plantejar també en casos de delictes, no? De delinqüents patrimonials, però amb carreres doncs, molt intensives i que requerim aquest acompanyament i aquesta supervisió durant més temps en la comunitat. Per tant, sí que em sembla una mesura adequada, sigui per la via de la probation, no? O sigui per la via de la llibertat vigilada d'execució postpenitenciària, però en tot cas això actualment no ho tenim, no ho tenim previst la legislació. Al xat hi ha una pregunta, dos comentaris, després veurem si hi ha alguna pregunta a la sala i després us farem una pregunta que posarà a prova la vostra capacitat predictiva. No dic de futuròlegs, però sí de predicció científica. La pregunta és també pel doctor Cid i remarca, havent remarcat tant la importància de l'agència en tot el tema del desistiment, com això pot afectar les persones estrangeres que no disposen de xarxa ni de documentació de cara a la seva inserció social laboral. I entenc que és una pregunta molt rellevant, tenint en compte el percentatge de persones en aquesta situació que hi ha al sistema que tothom coneix. Això és una pregunta difícil, realment. Jo, és un tema, és indiscutiblement que és un tema crític. Tots ho sabeu, el que significa sortir de la presó a una persona que està en situació d'irregularitat. Hem dubtat entre l'expulsió i no fer res, surt, per tant, en llibertat definitiva sempre aquestes persones, a la millor amb l'amenaça d'expulsió, que en alguns casos es substancien i altres no. Llavors, els altres no, doncs és una situació molt problemàtica perquè aquesta persona no pot treballar, no pot aconseguir la residència fins que no cancel·li els antecedents penals. Llavors, què hi ha? L'economia submergida, el recolzament que pugui... Hi ha institucions, és a dir, hem de reconèixer que existeixen institucions que recolzen aquestes persones, no? En la mesura que poden, doncs, no sé, Càritas, Creu Roja, hi ha altres institucions, o sigui, hi ha gent de Justícia i Pau, vull dir, jo crec que, com es diu, la obra mercedària, vull dir que és un lloc molt important, jo sempre, és a dir, fa una feina molt gran, no? És a dir, un lloc que pots trucar a la porta quan tu surts amb llibertat definitiva i és, diria, dels pocs llocs que pots anar a trucar a la porta que t'ajudin, però les persones que... Nosaltres vam tenir un projecte amb el doctor Andrés Puello de mentories i els mentors que supervisaven a una persona estrangera central, doncs deien, i van posar tot el seu cor en ajudar, deien, bueno, però què ajudo? És a dir, és difícil perquè no estàs donant possibilitats d'inserció. Per tant, pues, hombre, hauríem de canviar alguna cosa. Si la gent donar possibilitats de rehabilitació i, d'alguna manera, si la rehabilitació s'ha aconseguit, és la idea de donar la premialitat en el sistema. Si tu has aconseguit la rehabilitació, pues, anem a afavorir amb una reducció del període d'antecedents penals, de cancel·lació, la reducció de cancel·lació va... És a dir, intentar fomentar la rehabilitació i amb els avantatges que té, acceptar que la rehabilitació és important i que una persona rehabilitada no té per què tornar a delinquir, tenim que afavorir al màxim possible això, perquè si no, efectivament, la situació és molt complexa, molt exigent i requereix també aquí el suport altruista, possiblement, de les entitats del tercer sector i, òbviament, també si pogués ser de l'administració, però, òbviament, la situació és molt difícil. Gràcies. Els dos comentaris que us feia esment abans, un aboga per una de les qüestions que s'ha dit, la major interoperativitat de les bases de dades disponibles, sobretot a l'hora de treballar amb el risc canvi, mesures per als joves internacionals en antecedents penals, per tal d'acabar de definir millor els diagnòstics, i un altre doncs, que aboga que, malgrat que conjunturalment hi hagi plans de constitucions de centres oberts i grans, doncs, se segueixi apostant doncs, per unitats petites, unitats molt ben comunicades, com s'ha dit anteriorment. No sé si la sala té alguna pregunta. Sí, hi ha una mà aixecada aquí a la segona fila. Hola, bon dia. En primer lloc, moltes gràcies per totes les presentacions del matí. Faig dues preguntes que són breus de formular. No sé si seran igual de breus de contestar, eh? D'una banda, em sembla una bona notícia i vull agrair molt tota l'explicació que heu fet de l'estudi de reincidència. Em sembla una bona notícia la baixada de la reincidència penitenciària. Em pregunto quin és el camí que caldria seguir per aconseguir també aquesta baixada de la taxa d'execució penal, que, si no m'equivoco, l'hem vist en el 28%, si tenim pistes en aquest sentit. I, per altra banda, desconec si a l'hora de fer aquest anàlisi s'ha inclòs
La participació en programes d'acompanyament un cop específics, un cop s'ha produït la llibertat definitiva. I en el cas que no s'hagi inclòs, si hi ha previsió d'incloure'ls, perquè actualment hi ha una sèrie de programes que estan treballant amb persones que ja surten a llibertat definitiva i caldria valorar si hi ha un impacte en la reincidència també pel fet de participar en aquests programes o no. Ja està, moltes gràcies. I considerem? Sí, no s'està recollint aquest factor i s'haurà de tenir en compte, s'haurà de complementar. És necessari fer una aposta més de continuïtat en medi obert, perquè el principal problema que ara tenim és convèncer a tothom que l'aposta és vàlida en medi obert. I, per tant, allò de dir, li donem el tercer grau, és que no hi ha bastant temps todavía. Aquest què vol dir, això? Perquè la consideració de que la condemna només es compleix en medi ordinari o tancat és una consideració que està molt extensa i realment, empíricament, no se sustenta enlloc, no? Però jo diria que hem d'anar passant fases. I ara la fase en la que estem és convèncer això a tot el personal i que si tenim un 70% de risc baix a l'inici i 80% en dones, què estem fent? Perquè no estem jugant més. Llavors, a medi obert s'ha de fer més apostes, s'ha de ficar més mitjans, s'ha de fer... Però jo crec que primer ens hem de convèncer que això funciona i dotar... Ara sí, si els jutges ens fessin cas a tot el plantejament, jo no sé si la xarxa suportaria una balança d'aquestes característiques. És un procés en el que pensem que ha d'haver una línia, no? I això ens porta a les dades. Les dades actualment estan molt desfasades. Ho han comentat. Vull dir, el Carles Castillo ha hagut de marxar, però ha sigut l'estadístic de la Universitat Pompeu Fabra que ens ha ajudat en l'anàlisi i ell ho va intentar fer des del punt de vista d'extraccions informàtiques i hi ha molts errors. Clar, no te la pots jugar, equivocar-te o deixar-te un gruix important de persones. El CIUC és un instrument que ha fet la seva funció i està molt bé, un instrument vàlid, però ha quedat obsolet. Però tot el que serien les eines d'avaluació encara no s'incorporen. Cada vegada més, l'agència, per exemple, ens exigeix o ens demana que els ajudem a avaluar. I jo he notat un canvi en aquests últims anys molt bèstia. Vull dir, ara ja és, escolta, que això ho han d'avaluar i ja no els hi preocupa tant que els resultats siguin bons. Ja esperen que no ho siguin. Però és que l'única manera de canviar és veure el que no funciona per intentar-ho arreglar. Jo crec que hem de fer aquests passes. Llavors, és molt important l'acompanyament en tercer grau i llibertat condicional i llibertat definitiva. Però hi ha una recerca que estem fent amb el doctor Antoni Andrés Puello, que és el seguiment dels de cercles.cat, que són els delinqüents sexuals del risc. I un dels indicadors que estem avaluant és què passa amb ells a continuació. I és molt, molt, molt difícil obtenir informació. Llavors, el que estàvem parlant al començament, és a dir, si tu no tens clar el diagnòstic, no ho tens. Anem pas a pas. Primer convencem els operadors que apostar pel medi obert és una bona eina de rehabilitació, és una bona eina de desestiment al delicte i després anem dotant això a poc a poc. El doctor Romeva i després el doctor Andrés han demanat poder intervenir. I, de fet, la resposta efectivament no és simple, però crec que en termes de justícia hem d'explicar que és multidimensional, no hi ha una resposta. El primer, a mi em sembla que és important, apuntant una mica també l'Andrés i el Manel, la llibertat condicional o la llibertat vigilada no és llibertat. És una manera de complir la pena o de seguir complint la pena. Primer principi, ho dic perquè el discurs de que ja surt amb llibertat no val, és fer trampa. Si qualsevol persona que hem estat amb llibertat condicional sabem què vol dir. No ens fem trampes. Si saber que tu has de tornar cada dia a dormir al centre penitenciari no és estar amb llibertat. Per tant, primer, hi ha un tema de discurs, de relat, no val. A partir d'aquí, hi ha altres actors que també s'han d'implicar en això. Hi ha un primer, i això sí que toca a les administracions, i això cada any
si tot va bé, s'aproven pressupostos i aquí hi ha d'haver una partida pressupostària que entengui on s'han de posar els diners. Els països nòrdics que tenen el 20% menys de reincidència, el preu, a quin preu va el pres? Perdoneu-me la simplificat. 300 euros pres dia, més o menys. Ara tinc les dades aquí, les hauria de recuperar. Però més o menys, voltant de 300 euros preu dia. Nosaltres estem per sota del voltant del 100, si no m'equivoco, i va per aquí. Bueno, la rehabilitació costa diners? En alguns casos sí, costa diners. Ara, estem parlant de bé col·lectiu? Estan parlant de bé comú? Estan parlant de transformar la societat? No, doncs jo vull que els diners vagin allò on siguin útils. Si això és útil, vull els diners aquí. Punt. Està. Sé que és més barat el sistema tancat, és molt més barat. Tanques, lluita. Però no és més útil. Jo vull que els diners públics, que són els de tots, serveixin per ajudar, no per amagar. I un element també important en aquest sentit, dos idees també, moltes més, però n'hi ha dos que a mi sembla important. Una, la comunitat s'hi ha d'implicar en això, perquè efectivament un dels problemes és, suposem que els jutges ara decideixen, no, anem a complir amb això, fantàstic. Mesures alternatives, fantàstic. On? Vol dir que hi ha d'haver espais on poder fer això. Vol dir que hi ha d'haver compromís per tal dels actors socials que ofereixin aquesta possibilitat. Això també vol dir un canvi de paradigma respecte al que significa el compliment de penes penitenciàries. De penes penitenciàries no, de compliment de penes. I un altre element que també és important. Quin tipus de professional necessitem per acompanyar això? És a dir, aquí hi ha un element important. És un titular, però s'hauria de desenvolupar molt més. És a dir, que el Departament de Justícia, que aquí presons, Catalunya, presons depengui del Departament de Justícia o pengi del Departament de Justícia, quan a la resta de l'Estat presons penja del Ministeri Interior, ja és un missatge. Ja és una manera d'explicar per on van les coses. I, per tant, quin és el tipus de professional que volem? El goril·la de discoteca que bàsicament té la situació controlada i punt? O el professional preparat, amb visió empàtica, que sap quin és el seu rol, que n'hi ha molts i moltes amb aquest perfil en el sistema, dins el sistema penitenciari, a les presons i fora, que poden fer aquesta funció i que poden acompanyar a les persones en el seu procés de, per dir-ho així, transformació. On hem de posar l'èmfasi en la formació i en la contractació de professionals en funció del que volem fer? Aquest també és el debat que ens hem de fer. Per tant, jo crec que la pregunta és absolutament rellevant. La resposta, segurament, per desgràcia, és multidimensional. Però, efectivament, com deia el Manel, partit a partit. És a dir, agafem cada parcel·la i mirem de com podem treballar en cada una de les parcel·les en allò que depèn de nosaltres. I en allò que no depèn de nosaltres, doncs, hagi prou. Explicar-ho, discutir-ho i millorar d'influir en com puguem. Doctor Andrés? Bueno, una cosa molt breu a partir de la pregunta i que, com deia el doctor Romeva, sempre s'aprèn alguna cosa. Jo no, això que diré no ho he après, però avui ha quedat molt reforçat. Ja fa temps que caldria un risc canvi per medi obert. Perquè quan es va fer el risc canvi en el seu moment, un dels temes que es va plantejar era aquesta. I bueno, és que és l'única variable que està modulant que permet una mica ajustar elements generals amb la realitat. És a dir, no tothom que té que complir un programa formatiu necessita el mateix nivell d'intensitat o el que és el mateix. Hi ha gent que fa coses molt greus que acaben a mesures penals alternatives i no per això, diguem, són més perillosos, però sí que cal tenir present que l'element de la reincidència, una vegada avaluat, una mica en general, perquè en aquest informe, desgraciadament, no tenim tota aquesta informació perquè probablement no hi és enlloc. Però, clar, la idea de que podíem treballar amb el que passa a mesures penals, doncs cal tenir-les. I l'avantatge que té el món penitenciari és que el CIPC, malgrat té moltes dificultats, en té d'altres avantatges i ara en té moltes perquè hi ha molta informació. És a dir, cal un programa d'aquesta naturalesa per poder ajustar els recursos de la gestió del risc, que al final són el que modula el problema. Però, clar, el promig del que costa un intern o un centre penitenciari és com el mateix que posaves l'exemple de l'hospital, no? El que simplement va a una visita o el que està a la UCI. Clar, si tu agafes i promitges els valors, al final tenim un cost molt elevat, però no és comparable, no? I aquí passa igual, i arribarà un moment o altre que podrem fer-ho, i una eina és la valoració del risc, que en aquest cas
Jo crec que des del punt de vista de l'experiència del risc canvi, molts de vosaltres ho sabeu, es pot vendre fàcilment a qualsevol que tingui interès en fer més efectiu el sistema penal, i mesures penals no s'escapa, d'això igual que no s'escapa justícia juvenil i aquests àmbits. La doctora Torres, em sembla que vol afegir una cosa. Sí, no, molt breument, perquè m'ha semblat molt interessant aquesta idea de proposar un risc canvi també per medi obert i posats a demanar, no? Perquè ara aquí doncs, fem sol·licituds, doncs jo demanaria també un risc canvi per als casos que van a medi obert, però també adaptar no només el risc canvi, sinó també després la intervenció i els programes d'intervenció que es puguin fer adaptats a dones, a internes, a penades, perquè també tenim una problemàtica específica, tenim moltes internes que són el tema que, no, que el que m'he dedicat jo en aquest estudi, doncs delinqüents patrimonials no violentes són dones, moltes d'elles, i la situació de les dones a presons doncs, té moltes deficiències, si ho té, no? Pels homes, pels interns, per les dones aquestes limitacions són encara més flagrants i, per tant, avaluar el risc que presenten aquestes dones, el risc de reincidència, però també les necessitats, l'acompanyament que necessiten aquestes internes o penades en l'àmbit comunitari, en medi obert, em sembla que també requeriria un esforç per part de tots els agents en l'àmbit judicial, en l'àmbit legislatiu potser també es podria fer alguna cosa i en l'àmbit de l'execució penal i penitenciària, sobretot. Tenim una pregunta en Rosa Maria Ordínez. Val, gràcies. Més que una pregunta, és una reflexió. O sigui, que estigueu tranquils. És per redundar la idea que, no, que ha donat el doctor Romeva i també faré èmfasi amb el que has comentat, Núria, que em sembla molt adient. Jo crec que ens queda clar que el pas a medi obert és un pas important per baixar la reincidència i jo el que sí que penso és que tots tenim uns deures importants per fer entendre als medis de comunicació, als agents judicials i a nosaltres mateixos que medi obert és compliment de condemna. Val? Vull dir que jo quan llegeixo surt d'un centre penitenciari de règim ordinari per anar a medi obert, no, escolti'm, és que va d'un centre penitenciari de règim obert, de règim ordinari a règim obert. Per tant, medi obert té multitud de variants. Té el compliment amb un centre penitenciari, té un compliment amb una unitat dependent, que són estructures petites, no?, que s'apropen al domicili. Medi obert és atenció a les comunitats terapèutiques, 86.4, que és que pugui pernoctar a casa seva amb unes condicions concretes, medi obert és compliment de llibertat condicional. Vull dir que jo crec que nosaltres primer ens ho hem de creure i és molt important creure'ns que és compliment de condemna i a partir d'aquí intentar fer una difusió en aquest sentit, perquè si no, no ens en sortirem. I la segona qüestió que vull comentar arran del que ha dit la Núria, i llàstima que no estigui aquí el secretari, perquè ell és el màxim impulsor de donar suport de la presó a la comunitat. Ell sempre ens impulsa, no?, i ens pressiona, en el bon sentit de la paraula, de que hem de comptar amb la comunitat per donar suport a les persones més vulnerables. En aquest sentit, nosaltres tenim convenis, contractes, subvencions amb diferents entitats que aquí, afortunadament, no? Pues ens acompanyen, que el que fan, entre altres coses, és acompanyar aquelles persones vulnerables en el procés de la presó a comunitat i, com deia la Núria, que seria interessant en un futur, no sé en quin format, doncs poder revisar aquelles persones que han tingut aquest acompanyament o bé a través de professionals contractats o bé a través de voluntaris, no? Quin futur han tingut o quin tipus de resultat han tingut. En aquest sentit, no, jo penso que és molt important veure la diferència entre els que també es deixen ajudar i que han estat ajudats i acompanyats per entitats i per voluntaris i els que no. Vull dir que sapigueu que el secretari està molt, molt, molt darrere d'aquest tema, justament del suport i de l'acompanyament a la comunitat, que també acompanya el que diu el PPCIT. D'acord, gràcies. Molt bé, doncs, si no hi ha cap pregunta més, us llancem una pregunta, però és una pregunta trampa, perquè respondre-la podria donar lloc a una altra jornada i és el que no ens podem permetre en aquest moment. Aleshores, el que sí us demanaria més, quasi que és un flash o un titular, no? No des de la, com deia abans, no des de la capacitat de futuròleg, sinó de predicció científica. Hem presentat dades de la taxa de reincidència del 2020, això vol dir que és la gent que va sortir el 2015. Han passat 7 anys i mig. Ha explicat al Manel que el nostre objectiu és poder donar dades anuals, però fins que no arribem aquí, amb el que ha passat a nivell d'execució penal i amb el que ha passat a nivell de canvis de codi penal, què us atreviríeu a dir que sortiria si avui
donéssim les dades o què és el que sortirà en el proper estudi. Com que tenim la sort que estan registrats, quan tinguem la següent sessió farem el terratest. No, no sé qui s'anima a llançar-se. Perdona, jo m'avanço. Jo crec que seria... Si respongués aquesta pregunta, estaria negant tot el que he dit fins ara. És a dir, jo crec que les decisions s'han de prendre en funció de les informacions que tens, no en funció del que creus que pot passar. Per tant, no seria correcte que jo, o en tot cas, manifestés una altra cosa, és que tu puguis tenir una tendència, que tu puguis parlar de tendències, però això ho han de dir els científics, jo no ho faré. Bueno, jo hauria de contestar per dues raons. Primera, perquè el 2012 vaig escriure un article sobre això, i segona, perquè ara tinc un coneixement extraordinari de la informació que es disposa. La meva resposta és que les coses estan empitjorant, però no té a veure amb el Codi Penal, ni té a veure amb el que es fa a les presons, sinó que les grans variables que estan afectant són variables... Són... L'única manera de fer predicció en aquest context és veure els factors de risc que promouen els delictes. No? I ara, simplement, fa la setmana passada, en aquesta mateixa sala, parlàvem de delinqüència sexual amb els adolescents i tota la informació que surt, qualsevol... s'atreveix a dir que n'hi ha menys, perquè, clar, les dades són, des del punt de vista oficial, més denúncies, per tant, més procediments, per tant, més nois que acabaran amb mesures de justícia del tipus que siguin. Un dels magistrats que va parlar va dir una cosa que no em trec del cap. No sé si és del tot veritat. No que ell no hagi dit la veritat, sinó que tota la realitat que passa... és que va dir, tots els casos que he participat de judicis d'adolescents que han comès delictes de violència sexual, en tots està implicat l'alcohol, tant en l'agressor com en la víctima. I ens passem el dia discutint de la pornografia. Si en el futur consumim alcohol de la manera que ho fem i continuem incrementant els factors de risc que promouen el delicte, les coses no aniran millor, perquè possiblement aquest descens que hi ha hagut també tingui un efecte sol, un efecte terra. Per tant, el que pot anar passant és que poden anar incrementant-se de nou. Difícilment anirem a un 2% de promig, i el dia que tinguem la sort de tenir les dades de la resistència policial, haurem de parlar d'una altra manera, perquè em sembla que aquí hi ha informació que ens cal tenir, però aquesta informació no la sabem, i els sistemes moderns tenen sempre la dada de la residència policial. La residència policial és imprescindible per saber què passa. Així que jo sóc pessimista perquè els factors de risc augmentaran. No ve cap horitzó, per exemple, un altre factor de risc molt important és que salut mental. Déu-n'hi-do el que està passant. És a dir, el pronòstic no és bo en aquest sentit, però no tant repeteixo pel que s'està fent, sinó perquè els grans factors de risc de l'increment de la delinqüència, bueno, estan molt patents i són difícils de fer, de reduir-los. Estic pensant vivendes, estic pensant el tema de papers, tot això no té una perspectiva de que en el futur immediat estigui més resolt que en aquest moment. No? Però, en fi, això ho sabrem si tot va bé d'aquí 10 anys, no ara, però d'aquí 10 anys sabrem els resultats. Tot ho sigui. Me sabe mal, Antonio, cuanto a decirte. Yo soy más, yo soy más optimista que Antonio. Pero bueno, trabajo amb ell y fa molt temps que discutim, bueno, que parlem, no discutim. No, yo diría, si s'avança en la idea de utilitzar el règim obert, ja està, m'he de posar més a prop. Si s'avança en la idea d'utilitzar el règim obert, si realment treballem en el tema de també en el medi obert, no parlo només ara de, diríem, de règim obert, sinó de treball en benefici de la comunitat, no? Tot el que seria la intervenció, si treballem, ens esforcem més en treballar en aquesta línia, sabem que funciona, doncs es pot aconseguir més, es pot aconseguir reduir la inclús reduir la reincidència. Però funciona poc. Funciona, però funciona que, poc. Sabem que el règim obert, Antonio, lo acabéis de decir, sabem que el règim obert funciona. És a dir, que vosaltres ho heu dit, no?
El Carlos ha dit el compensit ens ha explicat, vull dir, el que heu de dir ara, funciona. Per tant, bueno, si funciona, podem avançar en aquesta línia d'utilitzar-lo més i millor. És a dir, jo crec que sí. Per tant, la meva, així és, la idea és que pot disminuir. I hi ha un segon argument, que és que, té raó l'Antonio, òbviament, en què hi ha factors de risc que estan augmentant, però jo tinc la idea, i tu coneixes molt bé la referència, jo tinc la idea de que les societats, malgrat tot, cada vegada són menys violentes. Contràriament a la visió comuna, Spinker, tot això, no? Vale. Llavors, si són menys violentes, vol dir que la violència va molt vinculada a l'ús de la presó. Un jutge és molt difícil que condemni a una... Bueno, és, davant de la possibilitat, si no hi ha violència, l'ús de la presó ho veu molt difícil. I, per tant, si la societat, si les conductes són menys violentes, cada vegada hi haurà menys possibilitat de que el jutge es condemni a la presó. Per tant, tot aquest doble argument, la possibilitat de que nosaltres siguem intel·ligents i utilitzem més, com digueu vosaltres, el règim obert i dediquem els màxims esforços possibles aquí a treballar bé. I segon, la idea de que en realitat som... L'estat tendeix a ser menys violenta, pues, em porta a veure que la presó també ha de baixada i també la reincidència, però puc equivocar-me. I podeu buscar un micròfon, sisplau, a la doctora Fica Cruz, que... Ara sí, molt ràpidament i des del punt de vista personal i també de l'informe que hem fet amb la doctora Torres i de les dades que s'han ofert aquí, no? Ens hem pogut constatar que un 8%, no?, dels interns acumulaven el 80%, no?, dels antecedents. Per tant, no sé, proposar, ho dèiem a l'informe, no?, detectar aquestes persones, poder localitzar-les, potser... tornar a fer un altre concepte o treballar amb el concepte de multireincidència, no? Que sigui necessari, que hi hagi més antecedents, no? Per poder discriminar aquestes persones que realment necessiten que es treballi amb elles de les persones que potser han comès 3 delictes lleus i que acumulen més de 400 euros. No? Per això, el fet de que ara amb la reforma sí que és veritat que s'ha ofert una manera més esglaonada de penes i que no es fa directament el salt d'una pena de multa a una pena de presó d'un a 3 anys, si no tenim present això, al final estem davant d'una pena de presó que, si estem davant de casos de temptativa, com ja diu la doctora Torres, la pena de presó serà molt breu i, per tant, tampoc no es podrà treballar. Així que localitzar aquestes persones, que és un 8% de la població que ingressa a presó i que reuneix el 80% dels antecedents, no? Aquesta era la meva proposta. Moltíssimes gràcies. Només queda donar les gràcies a totes les ponents i ponents per la vostra excel·lent aportació, a totes i tots vosaltres per estar aquí avui amb nosaltres, i no oblidar a les més de 275 persones que a hores d'ara i amb les incidències que hi ha hagut a la jornada estan amb nosaltres en línia. En algun moment determinat hem estat 370 persones, i recordar-vos només que això continua i que la següent sessió d'investigació serà el dia 30 de maig sobre el tema de l'elaboració dels programes de violència general als centres penitenciaris. Des d'allà, totes i tots esteu convidats. Moltes gràcies.